de l'Eixample Teatre de Barcelona, aquí comença Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, el muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Luis Ros, Bosa Rabaran i Joan Renom, i la becària Paula Pasqual. Avui ens visita la parella perica de moda Raquel Mateos i David Balaguer. Tindrem la veu de les minories amb Brian Domínguez. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Àlex Pérez i David Raca-Raca-Raca-Raca-Sen. Què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa dur de... Què? Què fots? Què polles fas, Àlex? Home, estic celebrant la golejada, no? És que no sé com collons se celebra una golejada, si és que... Sí. No, és que és normal, és normal. Ni una victòria, gairebé. Com feia que no aprofitàvem un cap de setmana com aquest? És que ha sigut perfecte, tio. Tot, és veritat. Tot ens beneficiava i hem guanyat, tio. És impressionant, impressionant. El Mallorca, que no ha robat. Sí, exacte. L'Almeria, que va perdre en l'últim minut i no vam ser nosaltres. Increïble. Sí, sí, sí. Què sí. Més ha passat aquest cap de setmana? Home, home, què? Ha guanyat el femení. Uf, és veritat. Sí. I ara, ara? Sí. I què més, què més, què més? Home, ha passat alguna cosa més? Importantíssima. Ha passat alguna cosa més? El juvenil li ha fotut una pallissa al Barça. Home! 0-4. A domicili, Toma, ara què, culer, ara què? Ara què? Qui és la Masia, ara, Qui és la Masia, A Rubanes, vinga, ara, home. Vinga, segueix robant, vinga. Molt bé. Sí. Per cert, estàs nerviós? Per què? No sé si saps que avui hi ha una mama... Ai, què? Una entrevista. Una entrevista, vols dir? Sí, a Rufete. Ah, ostres, el massatge tailandès, no? Sí, de... sí. Hòstia, aquests acaben bé, Sí. Al final feliç, Sí, imagina't fer-li el final feliç a Rufete, Quina imatge, Sí. La teniu al cap? Impressionant, però bueno. Per cert, no sé si... Van dir que enviarien les preguntes pels mitjans, que els fessin preguntes a Rufete, sí, no, i a mi no m'ha arribat res, he mirat el mail i... És que no has de mirar el mail, a veure, Grada és, som boomers, llavors envien cartes per correu ordinari... Vale. Miraré a la bústia. Exacte, sí. O obre la finestra a veure si ve el Colom a portar-te alguna cosa, bueno, però no ens arriba res. Deixa'ls estar. Molt bé, de Guacassos, què tal? Un aplaudiment per de Guacassos. Així es comuniquen, no? Marcel, què passa? Has tornat, tio. Ens va dir el Bruno que estaves a Ghana, amb C Tangana, intentant buscar un sponsor per la banda. He sortit trasquilat, no? No hi ha hagut èxit, no? No se podia saber, Encara no es pot dir, no se sap. Ah, no es pot dir? Ui. Vale. Què passa? Ah, Bruno. Ah, sí, de fet, el jersei que portes és caret, Sí. Ah, l'esponsor és només per tu, no? Sí. Molt bé, fantàstic. Bueno, Marcel, doncs me n'alegro molt. Per qui li toqui el Volvoling, també. El Volvoling, també? Què vols dir? T'aniràs amb ells? Sí. Ah, sí. Molt bé, el bo de Marcel. Però res... Alguna cosa més teniu? Vol ensenyar alguna cosa al niño? No. És igual. No comencem així, perquè parem malament. Fantàstic. Doncs res, comencem el programa o què? Vinga, va. Fotem un aplaudiment allà sorollós. Això és Perico que vola. Comencem, vinga, va! Fantàstic. Què tal, Àlex Pérez? Com doncs estàs? Molt bé. Avui et porto una cosa, Hombre! Com sempre. Sí. Ja ho trobava a faltar. Bueno, no ho trobava a faltar. Però... Què? Hòstia! Què et sembla? Com mola, Mola, És l'hòstia, això, Mira, sembla que estic fet especialment pel programa. Aquest és el perico que canta. I ara fliparàs. Calla. Ja veuràs. Puta Barça. Hòstia. Està col·lapsant. Raúl de Tomàs és el puto millor jugador del món. David Recasens, puto calvo. Molt bé. Què et sembla? Què et sembla? T'agrada? Fantàstic. Serà la nostra mascota. Hòstia, està guai, Serà el nostre Joan Camí. Farà el que li diguis. Tu li dius i ell repeteix. Feia falta un Joan Camí a Perico que vola, Fantàstic, hòstia. Sí. No té nom per això, no? No sé, si vols... Bueno, no sé, això no dels noms... Li podem buscar un nom, però... Sí. Algú de moment... Algú té un nom així ràpid? Bartomeu. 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 Ja està, fantàstic. Bartomeu. Vinga, va. Bartomeu. Adjudicado. Molt bé, fantàstic.
Grande Bartomeu. Grande Bartomeu. Doncs molt bé. M'ha agradat, eh? M'ha agradat. Sí? Es quedarà aquí sempre, no? Pues vinga, sí. Que podríem utilitzar, eh? Cada cop estem més a prop que de l'Hormiguero. Mm. Molt bé. Per cert, hem de recordar el Talent Show Perico. Veritat, el Talent Show. El Talent Show Perico. Perquè és important, perquè últimament, bueno, és que últimament no, s'està apuntant bastanta gent. Ja sí. tenim Max. Tenim il·lusionistes. Tenim rapers. Ui, és veritat. Rapel no, rapers. Cantants. Cantants. Exacte. Què més tenim? No sé, tenim un grup de coses. Música també, així que ja ho sabeu, ets perica, tens talent, t'estem buscant. Després d'aquest intent de teletienda, no, això de veritat, si coneixeu algú, si vosaltres teniu un talent, no us faci vergonya, de veritat. Si al final és per donar-vos a conèixer, farem una mica de conya, volem fer un programa especial. Hi haurà premis, hi haurà premis. Bons premis. Bons premis? Bueno, premis, deixem-ho aquí, premis. I res, ja ho sabeu, envieu un correu a pericocabola@gmail.com, expliqueu la vostra habilitat, i res, doncs un dia fotrem aquest show de collons. Molt bé. Sí, no? Un aplaudiment, no? Sí. Queda fatal que l'arrenqui jo l'aplaudiment, però bueno, a falta d'animador. Si ningú doncs vol aplaudir. Ho fem nosaltres. Per cert, hem de felicitar l'Espanyol femení, que ha complert 50 anys, una secció que ha guanyat títols importants, a diferència del masculí, que només ha guanyat títols a la discoteca Titus i a Malalts de Festa. Allà sí que s'ha d'aplicar, Exacte. Però, amics i amigues, si 50 anys no es fan tots els dies, sabeu què no passa tots els dies? Què? Digue'm. Que el puto femení, ho hem dit a la intro, ha guanyat un partit. I aquest... No. Està contenta la gent, Sí, sí. A més, després d'haver fet el ridícul contra les monges catòliques de Santa Teresa, recordeu aquell equip, Santa Teresa, doncs han guanyat a l'Eibar, però els que el més fort és que ha marcat la nostra germana Anahir Lomba. A més, va fer així, no? Sí, va fer així la celebració, Pon aeri o...? També. Ja ho he dit, l'historial de l'Espanyol, tot discoteca. Segurament Anahir Lomba estava allà a tope, però bueno. Nosaltres diem que és per Perico que vola. Li ha donat sort. Li ha donat sort. Pues sí. Vale. Bueno. Vale. Ja està. Ja està? Vols que passem a les notícies de veritat? A les que importen? Sisplau. Música informativa, Jordi, va. Comencem amb les curioses de Perico que vola, i és que es descobreix que els que van jugar dissabte amb l'Espanyol no eren jugadors, sinó actors. Així és, tots els pericos es van sorprendre amb el partit de dissabte i no reconeixien els seus jugadors, que d'una puta vegada van fer un bon partit. Ara s'ha descobert que en realitat eren actors, fent-se passar per ells, i han demostrat que qualsevol pot jugar millor que aquesta colla de matats. Tu eres muy malo, muy malo. No. La interpretación siempre negativa, siempre negativa. Nunca positiva. Que raro és l'accent valencià de Vicente Moreno. Sí, però... va canviant. Per cert, parlant de Vicente Moreno, va sortir molt enfadat després del gran partit contra el Logroñés. L'actual entrenador de l'Espanyol va insultar els jugadors en roda de premsa després del partit de dissabte. El míster va dir que no van seguir les seves consignes de tirar-se enrere, només fer el primer gol. A més, van considerar que fer més de dos gols és una falta de respecte per la seva persona, ja que té prohibit als seus jugadors marcar tants gols en un partit. Libertad de expresión, tío, y una puta polla. Tu libertad de expresión acaba donde empieza la mía, hijo de la gran puta. Vale, libertad de expresión me la paso por los cojones. Ui. Està molt negatiu, Vicente Moreno, aquestes exclusives, Estances. Tens una altra notícia, i és que Perico que vola destapa d'on provenen els avals de Laporta. Joan Laporta hauria rebut les ajudes econòmiques d'unes joves treballadores del voltant del Camp Nou, amb les que manté una bonica amistat, i d'uns petits empresaris i productors de la zona franca, els que habitualment visita abans d'anar al Lut de Gas. Yo he visto a mi dotuchi. ¿Ah, sí? No soy un maligoso. ¿Qué hago? Sí. Drogarme todo lo que puedo y ahora quiero echar un polvo, porque llevo 5 años sin meterla. Mira, yo pillo heroína y cocaína. Ui. Van forts, aquests culers, La nova directiva del Barça. Sí, i tenim una última hora. Bueno, en realitat, és una notícia que passarà aquest dimarts. Si és que ens expliquen que Rufete arribarà demà a les oficines de l'Espanyol embadurnat de sabó. Després de l'entrevista de la grada, ha sortit tan ensabonat que no ha estat capaç de treure-s'ho tot. Hòstia, Déu-n'hi-do, Massatge tailandès, ensabonada... Sí, sí. Espectacular. Fans de Rufete, Fans de... Sí, sí, fans de Rufete. Encara en queden, Bueno, ara que guanyem és com... Hòstia, ara tot va bé, Ja. Doncs no.
Però bueno, el que segurament anirà bé, o això esperem, és l'entrevista d'avui, perquè avui és doble entrevista, perquè avui tenim amb nosaltres el matrimoni heterosexual de l'espanyol més famós de la televisió. Després de 8 anys aguantant, TV3 va provocar el seu divorci cancel·lant l'únic programa que hem tingut els pericos a la televisió barcelonista. Ara també fan coses, però per la seva bona salut mental no té res a veure amb l'espanyol. Benvinguts a Perico que vola, Raquel Mateos i David Balaguer! Bona nit. Sí, endavant, endavant. Ensaboneu-vos. Molt bé. Serà l'únic segon que provareu. Jo ja l'he passat, la Covid. Sí? Ah, ja està. No? Ja estic immunitzada. Ja està, immunitzada. Sí, això la gent... Això ho diuen. Jo ja he passat la Covid. Ja està. Quan? Al març del 2020. No, en Nadal. En Nadal? Ah, bueno. Tens anticossos? Sí. Veus? Veus que bé? Tu, David, no? Jo no. Ets un anticòs, ja directament. No ho sé, és que no ho sé, sí. Sí? Potser l'he passat i no ho sabem. Potser sí. Perquè hi ha molta gent que l'ha passat i no ho sap. Oh. És un tema, sí. Però, parlem de l'espanyol. Parlem de l'espanyol, que és el que ens interessa. Ah, sí? Cal? Sí, aquí parlem de l'espanyol? Poc. La veritat és que poc. Però bueno, com esteu? Esteu bé? Molt bé. Molt bé, també. Sí, molt bé. David, molt tranquil. Tu havies estat ja amb nosaltres. Sí. En uns inicis allà, en uns estudis que feien una mica de pudor a marihuana. Un local, si m'ho permeteu, sinistre. Sí. Ara es pot dir que m'imitaria, si no baixàvem, però al final... Ui. Ah, sí, em veu fer gravar un àudio sí. Per la Raquel. És veritat. Però i havíem Raquel... de fer una sèrie de coses si l'espanyol no perdia la categoria. Però... Sí, però va passar que al final l'espanyol va baixar i no vam fer res del que havíem dit que faríem. Mm-hmm. Sí. Raquel, tu també ens vas acompanyar, no sé si te'n recordes, en un trivial al confinament. Ah, sí, quan estàvem confinats. Sí. Què us sembla? Va quedar segona, de fet. És veritat. Fent trampes. Una mica de trampes. Qui va guanyar? Ah, clar, Francesc Via dels Collons. Sí. Com? Que va fer trampes, aquests, diuen. Aquests dos els conec. Sí? Ah, heu vingut a propòsit, no? Hi ha gent del públic que està... Sí. Molt bé. Estan aquí perquè no es veu bé el públic. Són de l'FBI, els dos. Ah, de l'FBI, molt bé. I què us sembla el que hem progressat? Molt bé. La veritat és que... No tenim a Blaugrana Televisió. Està súper. Allà a TV3. No, és una sortida. O sigui, la sortida... Què vols dir? No, que us falta que el Miró que us posi aquí un monitor de retorn, alguna coseta més així, per fer-vos la vida més fàcil. Ja, sí. A la dinàmica del programa. Sí. Senyor Miró, un altre monitor pels sisplau. Nois. Sí. Gràcies. Escoltat o no? Un aplaudiment, eh? Sí. A mi m'ha impactat. He de dir que a mi m'ha impactat bastant. Sí. I l'entrada, he de dir que ara portem, no sé, 2 o 3 minuts aquí i mica en mica ja anirem deixant-nos anar, però d'entrada... Uh-huh. Hi ha un punt de miedo escénico, perquè això no és com aquell local on vam anar aquell dia, que era un lloc decrèpit. Malament, eh? No, és que era un lloc decrèpit, directament, amb un ascensor que no sé ben bé exactament si era un ascensor o què era. I clar, vens aquí un escenari, gent de públic, la banda m'ha encantat, això de la banda és sensacional. Sí. Això de la banda és sensacional. I no cobren, eh? O sigui, imagina. I el nom de la banda m'ha encantat més encara. Però pericos no són, no? Hi ha una mescla. Hi ha un, que potser... Sí, un de la... Qui és i qui no és? No. Sí? Clar. Ah, home, toquen gratis per un programa d'espanyol. No, però això de la banda m'ha encantat, directament. Sí, sensacional. Sí. I a vosaltres us veig molt bé. Sí? Teniu més credibilitat aquí que allà en aquell local. Segurament. Bueno, ja us ha fet l'anàlisi. No. Segurament, molt bé. Hòstia, semblem Rufete a la grada. És veritat. Déu-n'hi-do. No. Sí. Molt bé, fantàstica introducció, sí. Però bueno, anem a fotre una mica de marro, no? Vinga. Marro? Perquè... Marro TV3. Marro TV3, sí. Bueno, anem. Direm ja per TV3. Espanyol, TV3. Només han vingut per això, no? Sí. Molt bé. Per què van cancel·lar el programa Hat-Trick espanyol? Perquè van fer un canvi a la graella. Hòstia, el típic, eh? Van treure el format de Hat-Trick per tornar al gol a gol i feia 2 temporades que no teníem imatges pels drets d'audiovisuals i era bastant dur fer el programa sense imatges. Ens ho havíem d'inventar. Precisament la grada era qui ens cedia les imatges de fotos perquè poguéssim fer els vídeos. L'antiga grada. Sí. Via TV, no. L'antiga grada. Sí. Digues. L'antiga grada. I llavors doncs, vam fer un canvi de programació i el David i jo érem externs, no érem plantilla de TV3 i llavors va saltar... No, els 2 últims anys va ser un desastre, allò. Ens ho van dir pagant-nos un esmorzar, això sí. Què dius? Ah, sí. Van pagar. Sí, a la Rambla Catalunya, bon lloc. Sí. Ostres. Sí.
Però això que diu la Raquel és cert. Els dos darrers anys allò va ser un desastre. Perquè, clar, com vas a fotre un programa que teòricament estàs parlant d'un partit de futbol, a nosaltres ens agradaven molt més els programes que venien després d'un partit perquè podies ensenyar imatges, parlar d'aquell partit. No? Clar. I, clar, sorties allà, no tenies res per ensenyar, t'havies d'inventar una sèrie de coses, venia no sé quin tio allà i ens feia... Sí, venia, tot allò del... No recordo ni qui venia. Recrear. I anaves omplint minuts allà. Sí, el Pedro Nieto, venia el Solsona, Pedro Nieto, venia... Sí, el Manel Rodríguez. I t'inventaves allà una sèrie de coses que no... Sí. No tenia gaire sentit. Hòstia, sí. Però Hat-Trick Barça va continuar? No, el format Hat-Trick gol a gol va ser eliminat tot. Va continuar. Va passar a ser gol a gol, que llavors era, doncs això, no sé si el gol a gol dura una hora, era 45 minuts Barça, i després hi havia, de vegades hi anava la Raquel o jo a comentar el partit, 5 minuts i fora. Això. El David, això. Per cert, quan va venir, ens va fer una entrevista molt profunda, em va encantar. Ens va dir que, soc profund, jo, sí. Que passava, ho va passar malament fent el Hat-Trick espanyol de vegades, que ho passava sí. Millor amb la Riera, comentant la Riera. Home, és que, escolta... A tot va passar això, també. Vull dir que no era una qüestió de drets d'imatge, sí. Ja paties de partit. Sí. Patia molt, però... No, primer que... Però això al principi, que la primera temporada que vam començar era el 2008-2009, la temporada del de la Peñazo, de Nuestro Loco ser, i tot clar. Allò, i clar... El David baixava les escales, que era com... Home, és que clar... Anava com un zombi allà baixant, que diem avui, que no sé què... No, és que heu de pensar una cosa, i això la Raquel ho recordarà bé, i que això, clar, tu estàs allà barrejant un sentiment amb la professió, i això d'entrada ja és molt complicat. És perillós, sí. Això és molt perillós. I llavors què passava? Que moltes vegades tu estaves baixant les escales per anar cap al plató, i el partit encara no s'havia acabat, i tu entraves allà al plató que encara quedaven 5 minuts perquè s'acabés el partit. I te'l fotien allà. Te'l fotien allà. I llavors, moltes vegades podia passar que abans de començar el partit et fotessin un gol en contra i que l'Espanyol es col·loqués a 3 punts del descens. I tu ets de l'Espanyol. Hòstia, comença allò i estàs com si t'haguessin fotut una pallissa. I has de sortir allà... Somrient, no? Sí, a fer l'idiota, no? Directament. I clar, fèiem... També et dic que si haguessis plorat, hagués tingut més audiència. No, però si tu, per exemple, et diuen que has només de fotre... Només calia mirar-te la cara. Jo havia dit que estava fèiem fatal. Fèiem el Hat-Trick Derby, que sortia jo amb el presentador del Barça, i ens havien fotut 5. Jo era allà florero, saps? I llavors aguantava per Twitter la cara de pomes agres de la Raquel Mateos. Mira, l'altre dia vaig tornar a pensar, feia molts dies que no hi pensava, i va ser per culpa vostra, vaig tornar a pensar en el Hat-Trick espanyol. No hi pensava. I va ser amb el partit de l'Espanyol al camp del Mirandés, en Duba. I vaig pensar, hòstia, si després d'aquest partit, que jo estava sol a casa meva, he de venir aquí i vaig acabar fotent puntades de peu contra un moble... La tornada de la Copa del Rei? Ah, sí, d'aquell any també. Ara no diré jo on estava. Sí, dius... Si ara després d'aquest partit en Duba, que t'ha fotut d'un mal humor bestial, hi ha hagut un gol al minut 90, després tu has empatat al minut 93, imagina't que has d'entrar ara a fer un Hat-Trick espanyol. És que no puc ja. Jo estava al plató de l'Efectivament amb el Lluís Canut aquell dia. Mare meva. I estàvem seguint el partit i ells quan van acabar es van fotre un pernil serrano que tenien allà d'un patrocinador. Va dir, Raquel, vine. Jo vaig sortir ja fora... I vaig dir, perquè vaig aguantar l'empat amb el Mirandés allà. Parlarem de Lluís Canut. I el dia aquell us el vaig comentar, però mira, avui com que és un altre dia, el tornem a comentar. Digues. El tornem a comentar, que és el dia del... Mira, que tens això. Què tinc aquí? Mal posat. Què? Tu recordes el dia del camp de l'Osasuna, gol de Nekunam, al minut 89-90, l'Espanyol es posa a 8 punts de la salvació. Tu estàs allà i has d'entrar a fer el programa. Has d'entrar a fotre el puto programa i estàs allà fotent-te l'americana, que a més t'estàs disfressant. I dius, ara jo d'entrar a parlar d'una derrota de l'Espanyol al camp de l'Osasuna, a l'últim minut, que et fot a 8 punts de la salvació, aquell dia era per marxar corrent cap a casa. Bueno, perquè... Ens vam discutir aquell dia amb la Raquel, a més. perquè hi havia molts nervis. Ui, això ens interessa, discutíeu molt. No, perquè hi havia nervis. Ho recordes? No me'n recordo de les discussions. Només me'n recordo dels nostres moments. Els cafès, sí. Hi va haver moments bons, també, perquè sembla que tot sigui un desastre i no. Ens pensàvem que estaries millor, David, després de... No, és un trauma que arrossego. No, ja... Per cert, l'any passat vas tornar a l'estadi en algun moment? Tornaràs quan tornin a obrir? No hi he tornat encara, però ara quan tornin a obrir sí que hi aniré. Sí? Sí, perquè... Perquè hi ha menys gent? Que valent. No, i perquè hi ha la mascareta, també. Ah, vale. Si vols recordar, jo... Sí. Que recordi el que ens va dir, que no anava a l'estadi. Sí. Ui, aquesta anècdota també la saps tu, Raquel. I la Raquel, he de dir, la Raquel és una persona
que vam estar 8 anys treballant junts i és una relació clarament ascendent a mesura que passava el temps. Ens hem acabat estimant molt amb la Raquel. I a la Raquel jo li he fet moltes confessions. I un dia li vaig explicar el que em va passar. Era un dia que vam anar a gravar una cosa contra el Real Madrid, que vam anar a fer una cosa allà a la... Sí, que hi havia, te'n recordes, que vam anar allà a la zona dels presidents, allà a la llotja vam anar, te'n recordes? Menjar canapés. No, sí, canapés no em van menjar. Vam anar a gravar no sé què. I llavors, quan jo tornava cap a la meva localitat, hi va haver un grup de paios que, bueno, vaig començar a sentir com uns insults allà darrere. Sí. No sé què, cabron, hijo de puta, maricón, no sé què. I jo penso, hòstia, què està passant aquí? I llavors em vaig girar i m'ho deien a mi. M'ho deien a mi. Sí, tots uns tios allà, unes bèsties que, a més, no estem parlant de tios que tinguessin 20 anys, sinó que ja parlem d'homes de 50 anys. I jo segurament dia... anàvem rapats, no? Sí, no m'hi vaig fixar gaire perquè em vaig girar, vaig veure que era a mi, me'n vaig anar. I llavors això, clar, a mi això em va doldre molt. I li vaig dir a la Raquel, mira, m'ha passat això i jo de moment no torno. I ella em deia, diu, és que hi has de tornar perquè a mi això també m'ha passat algunes vegades i no passa absolutament res, has de... Som dues persones amb caràcters molt diferents. Tu, Raquel, sí que t'hi has enfrontat amb aquest tipus. Sí, una miqueta, ja de temps enrere. Però sí que a mi m'ha passat estant a baix a la gespa i també hi havia alguns grupets d'aquests una mica més que es fan notar més i llavors, clar, el típic que t'insultaven era puta TV3, puta Barça, tot això, i després ja ens anaven a les insults personals. Llavors jo sempre m'hi girava i els hi tornava, saps? Ah, sí? Ui, ah, llavors... sí? Hòstia! A veure, com... Sí, perquè... Bueno, jo quan estava a la grada de Montjuïc també m'havien tirat llaunes que teníem allà a dalt l'afició i això ho havíem... Mira, amb aquest noi vam apagar bengales d'aquell famós derbi... Déu-n'hi-do, eh? Amb l'Adrià vam acabar... Què vols dir, comissaria? No, comissaria. Què dius? Sí, vam acabar una nit a comissaria. Atenció. A qui vas pagar? No, posant denúncia. Ah, posant denúncia. Ah, contra els boixos. Posant la denúncia i tal. I sí, això que anava al camp, llavors després es giraven i llavors es quedaven ells. Saps el típic? Era el millor que es quedessin ells sols amb la seva emprenyamenta. No? Però... Raquel, jo volia recordar-te un episodi perquè molts pericos hem empatitzat molt amb tu a TV3. Si vols, veiem un vídeo i després el comentem o l'escoltem. Bueno, si l'escolteu ja sabeu qui... No és un resultat tan dolent com volia. Resultat, no. El problema és me que... Me l'heu deixat dir una cosa? No, perquè diràs algú de l'Espanyol... Escolta, què és que passa? Que no puc mai parlar de l'Espanyol? O que ell ha esmentat Real Madrid Espanyol i ara no puc parlar, no? Què vols dir de l'Espanyol, que ara no toco? Escolta, m'estic farta, Darío, de veritat, eh? Se va havent un follón... Veniu parlar amb tranquil·litat. Parlarem de l'Espanyol... Us quedeu aquí amb els vostres comentaris. Adéu. Què és? Bueno, moment de tensió. La Raquel no... Darío, no. M'he perdut aquí, no sé què us ha passat. El rotllo, el rotllito, no. Raquel, va, Raquel, que torni, minuts. Sisplau, a parlar de Madrid-Barça, perquè sembla que per la capital d'Espanya ja diuen a por ellos, a por ellos. Raquel, això no tornis a fer, per això és de nena petita, eh? Sí. És de nena petita, però indica que pots parlar. No, per això és de nena... Aquesta pataleta és de nena petita. No, és pataleta, és que estic una mica farta. Ja en parlarem. Tensionem l'ambient. Esto es Bronx. Un aplaudiment per la Raquel. Aquest vídeo està pujat a YouTube. Periquita rabiosa. Periquita rabiosa. Periquita rabiosa. Veig que coneixes. Periquita rabiosa. Me l'he vist moltes vegades. Sí, sí. Què? Eren normals? Això li van posar una vegada a la PM amb Dani Sánchez Llibre. Li van posar aquest vídeo i doncs va fer molt bé la Raquel. Home, clar. Si el recupereu també va treure pitell. Va ser, clar, jo participava, a mi no m'agrada participar a les tertúlies de futbol. A mi m'agradava fer el programa, fer l'escaleta, decidir els continguts, presentar i que els analistes analitzin i tal, no? Però bueno, també havia de fer aquest paper i en aquest programa, que era un magazín que treballava de migdies, doncs hi havia aquesta tertúlia, venia el Canut, el Darío, clar, molt culers, i parlaven de Champions i jo em buscava qualsevol. Doncs una vegada un àrbitre ens va anul·lar un gol que podíem haver anat a la Champions, saps? En plan així. I clar, i no... Què el va fer aquell gol? Toni Vilamazán. Vilamazán, sí, no? Sí. I... El camp de l'Osasuna, també, sí. Justament. Que van anul·lar. I va ser això, llavors em vaig aixecar, però després vaig tenir una de conseqüències... Bestials, perquè el director del programa, una enfadada que no vegis, el director de programes d'entreteniment, la directora de la tele, que era la Mònica Terribas, aleshores. Mala llet, vaig haver d'anar passant per totes, no ho faré més, que et penses que això és Telecinco, i jo, una mica de Sálvame, doncs aquí no, saps? Ja, Déu-n'hi-do. Pues mira, dels pericos et portes un aplaudiment, no? Molt bé. Gràcies.
A més que, hòstia, és que el, estava el Lluís Canut per allà, que sempre va fotent merda, saps? Hòstia, això és de nena petita, Raquel? Això és de nena petita, Però hòstia, després em cridava pel seu programa. Sí, exacte. Per la quota perica i la quota la femenina, quota, també. Exacte. Però jo amb el seu programa havia arribat a dir-li al Guardiola que era un ensucrat, amb les rodes de premsa. Per cert, i llavors, a la roda de premsa era un partit que jugaven contra el Getafe. El rival, no sé què, saps allò... Ets el Barça. Getafe contra el Barça, saps com jo? Per què fas el paperet? I ho vaig anar al programa i això va generar que el dissabte a la tarda a la roda de premsa el Guardiola mencionés allò. Diu, després em diuen a la tele que sóc un ensucrat, però, saps? Llavors el Lluís Canut encantadíssim que fessin una cita d'una tertuliana i més una perica i tal, no? Llavors, clar, va generar una mica això. Jo anava allà i deia la meva. Molt bé. Bueno... Exacte. Home. Educació, educació. Hi ha algun, algun que s'ha passat aquesta tarda al bar? Per cert, bueno, deixem de parlar una mica de hat-trick espanyol, sí. Perquè al final ja no existeix. No. És que vull dir. No existeix, ja. David, Sí. Ai, ara. No, dic que... Hòstia, es nota que ets un tio molt tossut, perquè després de fer el hat-trick i tal, hòstia, estàs treballant a tot arreu, jo m'he fixat, i dic, hòstia, no s'acaba mai el currículum d'aquest home, saps? I dic que ets tossut perquè, clar, ets periodista, però vols treballar periodista i ja saps que treballar periodista doncs has d'estar a mil llocs diferents. No n'aprens de la Raquel, per exemple, que s'ha passat a comunicació corporativa, que és on hi ha diners. Saps què vull dir? No, mira, perquè m'agrada aquesta vida així una mica... Aquesta vida que porto jo és una mica estranya. Perquè potser hi ha algun dia que un dimecres, per exemple, que la gent està treballant, la Raquel, per exemple, està allà a la seva feina. Ara, per exemple, la Raquel estava aquí fora, que l'estaven trucant de la feina, fent unes gestions allà, de peu, sí. I potser jo un dimecres estic esmorzant. Bé, ara, amb el tema aquest de la pandèmia, molts esmorzars no he pogut fer, però estàs allà esmorzant en un bar, tranquil·lament. A casa pots esmorzar, també, no? I llavors m'agrada... Sí, però a mi m'agraden els bars. Ah. I llavors m'agrada portar aquesta vida de fer diferents coses, de no tancar-me en un lloc concret. En el futbol, per exemple, mai he volgut cometre aquest error i llavors vas fent coses diferents. Però si poguessis triar un lloc de feina només, quin triaries i per què Perico que vola? Home, no, Perico que vola, nosaltres podríem presentar aquest programa perfectament, eh? Ah, sí, sí. Ja us aviso. Sí. Jo faríem sóc, ho faríem bé. Tan malament esteu a la vostra vida? No, però jo sempre tinc el coquet aquest de la tele. Tranquil·la. Home, realment, quota femenina em falta. Adéu, sí. Àlex. Raquel, sisplau. No. Els preguntem ja com a parella o què? Sí, no? Què vols dir? Alguna pregunta, no? Home. Jo vull fer-vos una pregunta i que respongueu amb total sinceritat, sisplau. Raquel, el David és el millor company de feina que has tingut? Sí. T'acompanyo. Hi ha un que ha arrencat molt ràpid al públic, és el teu fill, és un cosí. Sí, mira'l. No sé qui, no ho veig bé, però em cau bé aquest tio ja. David, la Raquel, que no està aquí, és la millor companya de feina que has tingut? I tant. La Raquel... Digues. No, jo crec que amb la Raquel, ho he dit abans, ja van ser 8 anys, són molts anys. Són molts anys. Això és una xifra, moltes parelles no arriben als 8 anys. No. I moren allà els 3 i estan fora. Ja. Nosaltres, jo crec que l'arrencada no va ser tampoc especialment bona. Bé, teníem una relació correcta, però tampoc era una cosa... Però hi va haver en algun moment de la nostra història, que no sé exactament quan va ser, us ho juro, no sé quan va ser, allà hi va haver un clic i a partir d'allà la Raquel i jo vam fluir molt, vau moltíssim. Vau enamorar professionalment. Jo crec que sí. Però va ser a partir d'un moment i a partir segurament de les confessions que ens fèiem a la cafeteria aquella, no era una cafeteria, era una màquina que et fotia gotets de cafè d'aquests dolents, uns filipinos, ens fotíem uns filipinos, i allà començàvem a xerrar i ens vam començar a explicar les nostres vides, les nostres misèries, i a partir d'aleshores tot va ser molt millor. Les amenaces que rellia... Pensa que preparàvem el programa des de fora. Vull dir, nosaltres anàvem a la tele el dia que tocava el programa de partit, treballàvem en programes ja de la tele, jo estava amb el Cuní els matins i també amb el Tevis, ella estava al club amb l'Alberto, i després també amb la Riera, que anava a fer la tertúlia, i només ens trobàvem diumenge. Llavors vam haver de generar d'alguna altra manera la relació de confiança, no? de veure't de diumenge en diumenge o parlar per telèfon. Doncs jo crec que tenim una relació molt maca. La gent deia si ens havíem enrotllat i aquestes coses. Aquestes coses que es diuen i no.
Però hi ha ganes? No, no ha pogut ser. Ah, no ha pogut ser. És una pena, però... No, és que això, aquí també, jo crec que... No ha pogut ser. El tema de l'espanyol per allà al mig també va ser un tema que evidentment ens va unir molt. Jo recordo la temporada aquesta de... la temporada de... Home, és que clar, jo sóc molt sincer. No. Sí, sí, sí. No tinc cap mena de problema. És que t'he imaginat intentant-ho. La temporada... Els silencis i les onomatopeies ho diuen tot moltes vegades. No? Si fas un pff, ja ho estàs dient tot. Doncs la temporada aquesta que dèiem abans, dels últims 10 partits, aquests, és que, perdó, però és que és un trauma, sortirà potser 4 o 5 vegades durant l'entrevista, és igual. Davant, David, aquells últims 10 partits, amb Pochettino, aquelles 8 victòries, un empat i una derrota, que fan que l'Espanyol se salvi quan semblava que era impossible, clar, tots aquells partits, aquells 10 partits, els vam veure junts, la Raquel i jo. Allà, en una redacció... Que era una redacció que no estàvem a la redacció d'esports. Ah, no, per sort. Nosaltres sortíem... Home, és l'Espanyol fora, no? No, nosaltres sortíem d'allà i anàvem al pis de sota i ens posàvem a la redacció de l'InfoK. I estàvem allà tranquil·lets, baixava el nostre equip tècnic, el realitzador, els muntadors, i clar, des de dalt senties... Quan ens fotien un gol. Ho senties, el típic, i deia, ja estan aquests. Era horrorós, això. Però pensa que tots aquells muntadors que teníem, molt bona gent, i tots del Barça, van acabar empatitzant molt amb nosaltres i acabaven vibrant amb aquelles victòries, perquè allò va ser molt... Allò és una cosa de les més dures que recordo. Sí que hi havia algú de la redacció que baixava a fer-nos una abraçada quan fèiem un gol. Sí. No, et volia abraçar tu. A mi no. Et volia abraçar a tu. I podem dir el nom, si voleu. No diguis. Home, sí, home, sí. Després, fora de càmeres. Recordo, per exemple, no sé, algú aquí que tingui bona memòria, algú, un partit amb un gol de Román, en recordes? Sí, Román Martínez. Román Martínez, un gol de Román Martínez. L'únic que faria, no? Sí. No, va fer més d'un, que ens dona 3 punts. No sé quin partit era a casa. I bueno, aquell dia unes abraçades i clar... Això t'uneix molt. Tocamientos, eh? Sí, allò t'uneix molt, però moltíssim, allò. T'hi coneix? Sí, t'uneix, t'acaba unint, perquè les estàs passant, parlant clar, les estàs passant putes. Sí, sí. I allò tots abraçats i cridant, tot això t'uneix. Aquella salvació ens va unir per sempre. Hòstia, estic excitat, eh? però bueno, ai, molt bé. Quins temps aquells. Parlant de passat, sí. Tothom té un passat, tothom prova coses a la vida. Ah, jo mateix vaig tenir aquella època de pijo surfer amb el collar de petxines. Sí. L'Àlex mateix va tenir uns anys de ser el més cani de l'Hospitalet, tot i que jo? Aquest títol no li prendràs mai a Jordi Alba. Ah. Però bueno, dit això, tenim un gran competidor, sí. David Balaguer. Oh. Sí. Que consti que aquestes fotografies les has penjat tu. Aquesta és la primera de l'època Eminem. De David Balaguer, és el de l'esquerra, el que no és un porno. És boníssima! No és un porro, és un bolígraf. Un porro el tenia... Un boli, ja dic que el David mai té el mateix boli ni el mateix paper. Sempre vaig variant. Els programes els feia amb un trosset de paper així i un boli que replegava d'alguna taula i s'anava apuntant allà les cosetes. Perquè després se'l fuma. No, però mira, et diré una cosa, això... No és conya, això, eh? Això sorgeix d'una promesa relacionada amb l'Espanyol. Jo em vaig tenyir el cabell de blanc, aquí ja no estava blanc, ja es va, saps, allò que passa, que al final és una mica raro, perquè l'Espanyol va guanyar la Copa de l'any 2000. Vaig fer aquesta promesa. I a partir d'aleshores em vaig tenyir de blanc i em va agradar i ho vaig fer 2 o 3 vegades. I mira, aquesta època que estàvem fent la Ventana del Verano, això... Fot una pila d'anys. Doncs mira, anava així, sí. Déu-n'hi-do. Sí, la imatge és bestial. Però bueno, una altra època. Època Pablo Iglesias, de David Balaguer. A veure. Oi. Sí que heu fet periodisme d'investigació. És terrible. Memes no en tindreu, no? És que no sé ni què dir-te. Què vols dir? Què ha dit?
si tenim Sebas. És terrorífic. No. Ah, vale, vale. Aquest look era terrorífic. Tot és el David. Mare meva, hòstia, David, era com portar una rata morta. El colet esperico. Sí, no, el colet esperico. Una rata morta aquí era el mateix. Sí, sí. Exactament aquí, igual. On estaves, aquí? Qui et va enganyar? No, això era... No, fèiem un programa en una emissora municipal i aquí estàvem fent el programa. Com podeu veure, és molt municipal l'emissora, sí, perquè els micròfons anaven caient, era un desastre. No, okay. I sí, sí, jo vaig portar aquest look un parell d'anys de la meva vida. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Passem a la Raquel. Has millorat, David? Sí, jo crec que molt s'ha dit. Molt interessant. Sí. Ara és interessant, Raquel. Veieu? Si al final... Les coses al final... S'ha tirat un... Al final... Oye, podríeu fer una sessió de Tinder Perico, no? Sí, ja està. Bueno, estem no t'avancis. No, al final les coses... Però està tirant un triple de curri, aquell, el meme de la luna. El de la lluna, sí. Bueno, has dit que línia ascendent, doncs, de moment... La Raquel ens ho ha posat més difícil. Sí, es nota que t'has dedicat a esborrar coses, sí, que... Treballa en comunicació i... Exacte, aquesta exacte. Última setmana ho he esborrat tot. Exacte, exacte. Era aquesta imatge. N'hem trobat una de Freaky Hooligan, li hem dit. Època Freaky Hooligan de la Raquel. Hòstia, és veritat, això era el camp del Mallorca, a l'antic. Hòstia. Camp del Mallorca. Hòstia, va, quin camp. Nano. Sí, jo vaig anar a un partit, no me'n recordo ni el resultat. No sé si me'n recordo del cap de setmana, però... Però sí, sí, aquesta samarreta encara la tinc, allà assignada per tota la plantilla. Era l'època de Camacho. Sí, sí, està firmada pel Camacho, també? No me'n recordo, ara mateix. Perquè clar, no te'n recordaves de res. No, jo pensava que era Eivissa, només... Les noches era... O Magaluf, clar. Sí, una mica Magaluf. Sí? Vas anar... Te'n recordes? Ah, clar, no te'n recordes. No, no me'n recordo. Hòstia. Però m'ho vaig passar molt bé. Tinc bons records d'aquest viatge. Vam guanyar? No me'n recordo, no. Tampoc. Segur que no. No, però pensa que no hi havia bar aquí. Ah, no, Mallorca perdia. És veritat, és veritat. Però bueno. Ja està? És tota la documentació? Sí, sí, és que clar, Raquel, ens ho has posat molt difícil. Molt difícil, molt difícil. Hem vist fotos d'ulleres molt estranyes, estranyes i molt lletges. De l'època. Però clar, era... És que era molt típic, no? La típica així quadrada, Rottenmeier i tal. Sí. Total, no feia tanta gràcia. Una mica Rottenmeier, soc. Bueno. Sí, sí. Vosaltres vau ser la parella de moda durant un temps. Teniu comptat a quantes penyes, a quants sopars vau anar? Jo, amb el David, vam anar uns quants. El David no era molt avesat a anar i pringava jo. Sí, estic quedant molt malament, I com jo... una social. Sí. No, però el David no té cotxe. No tinc llavors carnet, sempre l'havia de portar, ell. Sempre era l'excusa que no tinc cotxe, no em va bé. I acabava anant jo, me'n portava sempre les meves filles. I llavors les meves filles que s'han xupat penyes, actes... Pobretes. No, pobretes no, són superperiques, perdona. Ja, no, però una penya no és el més divertit del món. Bueno, però elles estaven allà i anaven a la seva bola. Mulleu-vos, va. Quin va ser el pitjor de tots? El pitjor? Hòstia. Segurament ja no existeix aquella penya. No, el pitjor? És que sincerament no recordo el pitjor. Recordo la rovellonada. Com? Rovellonada? Feien de tot. Cinconades, rovellonades, mongetades... Mira, aquests dos del públic van a totes d'aquestes. Ui, se'n poden donar... Rovellonada. Tenen enxufe. Una rovellonada? Sí, sí. Hòstia, allò va ser molt bo, la rovellonada. Perquè va coincidir que era el primer acte d'una penya que anàvem nosaltres. Uh-huh. Va venir el Manel Fanlo, també, aquell dia. Que el Manel Fanlo va ser el primer director. Jo vaig anar amb tota la família. Ell anava amb tota la família i anàvem allà. Recordo un dia que tornàvem, anàvem ell amb tota la seva família, jo al cotxe. Eren altres temps. Uh-huh. I allà tornant... No, tenia la seva gràcia, però clar... Eren dies com calcats. El tema de les penyes era tot calcat. Jo no sé com s'ho foten, però sempre és el mateix. La gent gran menjant, no? Sí. No, però amb les penyes que jo havia fet quan estava al Blanc i Blau, per cert, l'Ariadna, la productora vostra... Ariadna Escobar, sí, sí. Amb l'Ariadna havia repartit amb mi Blanc i Blaus a Sarrià, què? Quan era petitona. Però això no ho sabíem. Sí, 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 era la filla de l'Olga, que era una col·laboradora nostra del Blanc i Blau, i jo vaig començar al Blanc i Blau al principi, el repartíem gratis a Sarrià, els deixàvem als seients i no ho sabia què era, ja m'ho he dit. Pues mira on ha acabat. Hòstia, Ariadna, jo encara. No, realment, tot ho fas gratis, Però bueno, molt bé. Bueno, doncs que anàvem, jo no sé què us estava dient, veus? Ara m'heu despistat. Sí, que la rovellonada va ser la pitjor. De les penyes que anàvem a moltes, anaven a molts puestos, però el que vull dir és que la gent volia que hi anéssim perquè tenia uns periodistes pericos que estaven a TV3 fent un programa de l'Espanyol i els feia molta il·lusió que hi anéssim. I només amb la il·lusió que la gent
ens rebia, que estàvem allà, que es volia fer-se fotos amb nosaltres, que, ostres, a mi m'havien demanat una vegada que vam anar a l'aeroport, a no sé què vam anar a fer un dia a l'aeroport, a fer una mica de gresca. No te'n recordes de res, Raquel? És que no me'n recordo. Bueno, és que jo he anat a molts desplaçaments, també, com a aficionada. A mi m'havien demanat firmar una samarreta, fins i tot, i jo, una samarreta, saps? Hi ha una anècdota d'un dia que va venir un tio, allà estem ella i jo en una penya i ve un paio, diu, Raquel, a mi ni cas. Saps? Ah, gràcies. No, jo com si no hi fos, invisible. I el tio es treu, fot així a la butxaca, la butxaca al darrere es treu un paper tot rebregat, una foto de la Raquel d'un diari, però que sortia allà en petit. Hòstia. De blanc i blau. Com ho havia... Estava enganxat. D'on ho havia tret allò, com ho havia obtingut. Perdó. Diu, estava enganxat. Diu, em podries... Diu, em podries firmar aquí? En recordes aquell tio? I ell allà firmant aquell paper tot rebregat. Era aquest noi amb les ulleres, amb el cabell així una mica... tot enganxadet, així. Què vols dir? Ho tenia tot enganxat, aquest noi? No, vull dir, amb la gomina, vale. Tot engominat, així. I anava amb una bossa de plàstic, sempre, amb coses de l'Espanyol. Em vaig quedar parat. Dic, jo què? Dic, a mi no em diu res, vostè. I vas dir? Mai has signat? Mai has signat autògrafs? Sí, home, sí, però... Però generalment, quan anàvem a aquests llocs, la triomfadora era la Raquel. Mm-hmm. Això és així. Allà, tot de gent allà, tot de tios... No, és veritat. Ets molt exagerat, David. No, i allà, doncs, en un segon pla, pensant... Ei, hola. I tu què lligaves? Per darrere. Jo pensava... Dic, ah, sí, aprofitaves allà... Home, és la carta del periodista, El David és un gentleman amb les dones. Podria escriure un llibre de mil maneres de lligar amb una dona. S'ho està inventant, tot això. Això ara s'ho inventa pel que he dit jo ara. Per cert, digues, el regal que feu portar, que he portat un regal... Nosaltres no fem portar res, eh? Vull dir que és... No, això els convidats, si volen... Ah, si volem. Si volen, o si no el porten, no venen. És una cosa és una cosa precisament d'una penya. També rebregat. Ja ho veureu. Ah, vale. És molt bo, això. Vale. Passem al periodisme d'investigació que aquí fem sempre, vale? Sí. Nosaltres sempre mirem la vostra Wikipedia, vale? I hem trobat coses molt curioses. Comencem amb el David. Diu, David Balaguer, periodista y tertuliano de telenovelas cutres. Trabajó como figurante en el Hat-Trick español de TV3. En su juventud llevaba el pelo como Pablo Iglesias, pero se lo cortó para hacerse miembro de La Curva. Saltó a la fama después de ser entrevistado en el prestigioso programa Perico que Bola, en el que confesó tener miedo e ir al RC Stadium por culpa de su gran fama. Tot veritat, ¿eh? Está bé. Sí. Real, ¿eh? Real, sí. No, figurante de ella, ¿eh? Figurante en el Hat-Trick español. Sí. Vaig tenir els meus dies de figurant allà. Però va ser perquè... Segurament per això, pel patiment aquest que em generava. És que de vegades dius, hòstia... Passo, Raquel, hi havia dies que jo patia molt allà. I jo no paro de xerrar. Patia molt, tu. Bueno, també hem buscat a la Raquel. Sí, també. Tampoc també a Salva. Wikipedia, si jo no tinc Wikipedia. A la Wikipedia... Sí, com que no? Diu, Raquel Mateos. És una periodista i presentadora de TV3 que hacía la pelota al Real Club Deportivo Español en un programa de televisión. Le dieron un espacio de 15 minutos a la semana en el canal público catalán para hablar del conjunto perico, como el que le da los bordes de la pizza a su perro. Fue la primera persona de Nou Barris en conseguir un trabajo sin haber pasado previamente por la cárcel. Ojo, Nou Barris. Ojo, sí, ojo, ja Barris, tenim ojo quan anem. Sí. Però jo sóc una pija de Nou Barris, per això. No. Ja ho veiem. Home, és que molts anys de TV3. Molts anys de TV3. No, sí, està correcte. Està correcte la, sí? Que surt aquí, encara? La biografia. Cap objecció? No, jo crec que sí. 15 minuts, això dels minuts era curiós, les baralles, que això no ho sabeu, les baralles que teníem amb els minuts de programa. Ah, sí? Sí. Cada cop ho retallàvem més. Perquè a vegades fèiem els tres programes empalmats un darrere l'altre, si hi havia una transmissió en directe davant, nosaltres anàvem primer, llavors em deia, comencem 2 minuts tard, 3 minuts tard, diu, pues el Hat-Trick Barça anirà 3 minuts tard. No, jo, com que no? Llavors, estàvem parlant i acabant el programa i ja estava, tenia tot l'equip del Hat-Trick Barça, el teníem allà, al mateix plató, mirant. Fèiem cadira calenta, i des de realització em deia, més acabant, i jo anava allargant, i sempre escarrapava algun minut, algun no sé què, i llavors doncs era... Doncs mira, no sé si és perquè allargàveu massa, però bueno, nosaltres sempre els busquem els convidats tuits. Uf! Hòstia, aquesta... Aquesta és dura, eh? Aquesta és molt dura perquè... N'hem trobat de noves, David. N'heu trobat de noves? Sí. Merda! Sí. Ostres, no li feu això al David, que no li agrada gens. Mira, ja em surt les mans. Hem trobat un grup de Facebook. Sí. No és només Twitter. Que diu, es diu d'aquesta manera. David, sisplau, si vols, si pots llegir. No puc amb en David Balaguer i Raquel Mateos del Hat-Trick Espanyol. Exacte. Yes! Exacte. Hòstia, amb una foto molt antiga. Sí.
Sí, sí, sí. Té 100 i pico seguidors. Ah, sí. I si tires... té 5 publicacions només, eh? Són publicacions, rotllo... si passes cap a la dreta, veuràs... Amb el cor a 100, eh? Exacte. Continua la ratxa. Continua la ratxa? Passa, passa. Avui el rècord d'audiència al hat-trick espanyol. Passa. El vídeo del Periquita Rabiosa, amb un comentari d'una tal Laia. Va estar molt bé aquest dia. La tia es va quedar sense arguments. Estàvem parlant del Barça i ella l'Espanyol, l'Espanyol. Bueno, sí, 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 exacte. Claro. La Mateus... No t'avancis, no t'avancis, no t'avancis. Teniu molts... Mira, em tremolo la mà, eh? Què teniu? Pues espera, haters, espera. Haters. No, això... Teniu més haters de l'Espanyol o del Barça? Fins i tot un grup de Facebook, eh? Jo crec que... Segurament, o sigui, també... O sigui, hi havia molts haters de l'Espanyol, també. I bastants, eh? Sí? I bastants, sí, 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 sí. I el tema dels haters, clar, ara llegint això i tal, a mi sempre em suen les mans quan hi ha un tema d'aquests. Jo, sí, jo recordo que la Raquel sempre li deia... No em diguis res. Perquè ella de vegades deia, hòstia, mira, ella li feia gràcia tot això. Diu, mira aquest... Però rebíem insults tant ella com jo, i ella li feia gràcia llegir-ho. I jo li deia, no, això no m'ho llegeixis, és que no ho vull saber. O sigui, jo sóc dels que prefereix fugir de tot això, com si no existís, no? Però alguna vegada que me'n llegia algun, o alguna vegada que havia buscant o alguna cosa, n'havia vist algun, hòstia, realment ho passes malament. Però et diré una cosa, que els haters segurament segueixen més la teva carrera que no pas un fan. O sigui, sí. Els haters estan molt pendents de tu. Sí, sí. I per tant, al final dius, bé, potser és que en realitat són fans encoberts. No t'agrada rebre insults, no? Doncs continuant amb la teràpia, aquest tuit de Taliban Perico diu el següent. Ah, veus, veus? Hòstia, Taliban Perico. Aquest l'he vist alguna vegada per allà. Llegis, llegis. La Mateos le plantava cara a los culerdos de TV3, pero el Balaguer es el típico Perico felpudo de los que piden perdón por existir. Uex. Perico felpudo. Home... Sóc el soci 3.000 i escaig de l'Espanyol, eh? Fot més de 25 anys que sóc soci. Hòstia, estàs gairebé enterrat. I aquest tio... Sí, exacte. Exacte. I aquest tio se suposa que també és perico, vull dir, no... saps què passa amb el tema aquest? Aquest tema és molt interessant. El de Perico fer el pudo. Endavant. Molt interessant. Tot teu dit. Perquè, clar, tu, generalment... O sigui, jo sempre he intentat... He volgut ser com a objectiu. De vegades potser m'he volgut passar-hi tot per la professió i aquestes coses. Perquè normalment, quan he vist... un fanàtic del Barça o del Real Madrid, un periodista fanàtic del Barça o del Real Madrid, m'ha repugnat bastant. I llavors jo he volgut no ser això, sent de l'Espanyol. I llavors aquesta mateixa gent, que segurament un fanàtic del Barça i del Madrid no els hi agrada gens, volen que llavors tu, si ets de l'Espanyol, siguis un fanàtic. Clar. Aquí està el tema. Ara m'he posat... És veritat, és veritat. Però és veritat, és veritat. La Raquel tampoc queda exempta de, no, ja ho de rebre... Passa-li, sisplau, el moll a la Raquel. Jo ho he llegit tot. No, endavant, endavant. A veure. Què diu? ¿Qué hemos hecho los pericos para tener que aguantar a Raquel Mateos en el único programa que podemos ver algo de RCD? Muy bien, Chibu, Chiba, Marc. Bueno, gracias. Pues, ¿qué habéis hecho? Pues nada. Exacte. Va fer un càsting amb aquest senyor, ens van agafar i allà vam... Va fer un càsting? Sí, va fer un càsting. Al plató del TN, va fer un càsting individual i després ens van dir, poseu-vos junts. I ens van posar unes imatges del Tamudo, recordo. El Tamudazo. Ah, el Tamudazo. Què havíeu de plorar? No, ens van posar una escaleta sorpresa i era com fer un programa explicant el Tamudazo. Va estar guai. Si aconseguies dir, no aconseguies dir puta Barça o alguna cosa així, ja... Ja estàs fitxat, bueno, no? Bueno, ojo, que quan ens van fitxar, vam fer el càsting i jo vaig anar a parlar amb el director d'esports d'aleshores i hi havia ja com un conclave per dir-nos la notícia, però estava jo sola en aquell moment, no sé, ahir li van dir a part. I em van dir, us agafem els dos. I jo, que guai, tal, diu, però espera't un moment, tinc aquí una cinta de Sarrià on surts tu a la graderia dient coses. Uf. Jo, sí, segurament, segurament. Clar, jo m'hi pujava allà al Gorsur a dir, puta lo que sea, pues... Sí. Saps? Segurament tindrien algun puta Barça, puta TV3 d'aquests. Hi havia algú més al càsting? Era quan tenies una època així. Hi havia algú més al càsting? Vam anar per separar. No sé, la veritat, potser només el vam dir. Potser només eren ells dos. Sí. Segurament. Potser només eren nosaltres dos. Ara fan càstings d'aquests? Per... No, ara no. Ara miren els seguidors que tens i endavant. No? Ara no sé com deu funcionar, però sí, allò d'aquell càsting, sí. Hòstia, va ser una cosa... Sí, sí, allà no ens coneixíem en aquell moment de res. Bé, sí, havíem coincidit alguna vegada perquè jo feia partits per la cadena SER, allò del carrusel, i ell els feia per la cadena Copa. Però això... està parlant de l'any 95. Sí, sí, quan teníem 18 o 19 anys. Tia, jo 3. I havíem coincidit al camp, a la caixa,
a la on caixa. On jugava l'Espanyol, bé, i havíem coincidit allà i ens coneixíem d'això. I allà ens vam trobar fent aquest càsting i bé. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, canviem una mica dinàmica. Sí, no? És només aquest? Sí. Ah, sí, sí. No, gràcies. No hem volgut, perquè sabem que el David... Moltes gràcies. Sí, clar, el David pateix molt i... Moltes gràcies. Sí, sí, poc a poc, poc a poc. Vaig a seguir aquest Xibumar, no? Vaig a seguir. Molt bo. Ahir tinc un missatge de Rufete. Sí? Per vosaltres. Sí, home. Què diu? Però, home. Ah, vale, vale. Però, molt bé, nois. Voleu jugar amb nosaltres? Vinga. Sí? Passem al minijoc, nois. Minijoc. Fantàstic. El rosco de passar de la cabra que passa la cabra, exacte. Molt bé. No copyright, eh? Passa PQV. Molt bé, sí, sí, és, no té misteri. Falten algunes lletres complicades. És un concurs, jo soc molt dolenta. Jo també. Sí, no, vull sí, dir, sí, sí, és un concurs, però sí. Qui guanyi, o sigui, no obtindrà cap premi. Vale? Però bueno, vamos al lío. Anirem bastant a pinyon. Vale? Vale. Comencem per tu, Raquel. Molt hi ha rebot, si falla Raquel, David, i així i anem canviant. Vale? Molt bé. Molt bé. Hem d'aguantar així, no? Com el Leo de la sí. Metro... Per cert, podríem posar una musiqueta a fons de concurs. I claro, ara... hombre. Jordi, tenim alguna... Sí, ara l'he liat. Ah, mira. Oh, oh, està bé, està bé. Molt bona, molt ràpid. Oh, sí, molt ràpid. Molt bé. Molt bé. Estàs perfecte. Molt animat, tio. Estàs molt animat. Fitxeu-lo com a animador de públic, sí, sí, noi, hòstia, no? Molt bé. Cobres? 0,0. No, és que no paguem. Va, comencem. Raquel. Vinga. Amb la A. Tipus de sexe que va practicar l'Espanyol amb el Logroñés. Anau. Correcte. David, amb la B, és el millor president perico de la història. Bartomeu. Correcte. Raquel, amb la C, periodista culer més prepotent de TV3. Canut. Correcte. David, amb la D, el va fitxar al Milan i va tornar com si hagués jugat a la Rapitenca. Didac Vilà. Efectivament. Raquel, amb la E, tècnica clínica que no caldria aprovar com a llei si els malalts terminals veiessin jugar a l'Espanyol. Eutanàsia. Correcte. Amb la... Aquesta era durilla, eh? Amb la F, David. Ai, ara. L'únic lloc del planeta on els xinesos podran veure jugar a voler aquesta temporada. Aquesta és difícil, eh? L'únic lloc del planeta on els xinesos podran veure... Amb la F. Amb la F? Rebot. Rebot. França. El FIFA. Ah. Raquel, amb la G, programa de TV3 que no presentarà mai David Balaguer per ser perico. Gol a gol. Correcte. Amb la H, David, programa de TV3 que no es tornarà a emetre i, per tant, Raquel Mateos no podrà ser la protagonista. Hat-trick espanyol. Correcte. Amb la I, Raquel, lloc on aniran a jugar Puado i Pedrosa aquest estiu. Islàndia? És una illa, però... Rebot? De rebot, David. Hòstia. Isla de las Tentaciones. Ah, és que jo no miro aquestes coses. És igual, home, tothom ho coneix. David, anem per tu, no? Sí. Sí. Amb la Jota, nom del periodista perico de Ràdio Mordor, que no és massa amic de la vostra estimada TV3. De la ràdio... Javier de Aro. Molt bé, correcte. Jo tinc una anècdota amb Javier de Aro. Ui, tens una anècdota. Ah, pues... Bueno, digues. Sí, sí, sí. Voleu una anècdota amb Javier de Aro? Sí, sí, sí. Bona, aquesta, molt bona. Dos. Primera, el primer partit que vaig anar a cobrir amb el Blanquiblau era a Bilbao i llavors quan vaig arribar el de Aro se'n va sempre a córrer por ahí a tots els desplaçaments a les 6 del matí i vaig dir ¿me dejas tu habitación para ducharme y dormir un rato mientras tú te vas? Perfecte, col·legues, no sé què. Però vam anar a un desplaçament a Vila-real. No sé si us recordeu que vam... Vale. I llavors estàvem ja pues, una mica... Jo vaig fer el reportatge i vaig deixar la càmera i me'n vaig anar amb els meus col·legues i vam anar a dinar, birrites... Va haver... sí. I llavors va passar el de Aro i va haver-hi un incitador que està aquí a la sala. Ui, hòstia, ui. Aquest del públic... I llavors va passar el Javier de Aro i li vam començar a dir radical, radical, calma, i amb calma. La cervesa de la mà radical, no sé què. Estàvem tots allà esperant l'autobús. I em va dedicar un editorial del seu programa. Sí. Oh!
el dilluns següent, sí. Hòstia. Dient esta periodista o periodista, pseudo periodista que no tiene un título o una etiqueta de Denis del Mono. Hòstia, molt bona. Sí, sí. Sí. I esta és toda mi relació con Javier de Aro. Hòstia, unim la gent, eh? Sí. Javier de Aro és un gran amic d'aquest programa i la Raquel la consideren també una amiga del programa, per tant... Pues els portarem els dos junts. Els portarem els dos junts. Ui. Cap problema. Cap problema, vale, vale. El format Prensa in Catch, és que fem un format que es diu Prensa in Catch. Sí, vam ajuntar via Ideal. Si veiessis el programa, Raquel, doncs ho sabria. Però bueno, Jordi, continuem amb el... Exacte. Molt bé. Raquel. Continuem, Raquel, amb la L, estrella de l'Espanyol, que hauria de donar les gràcies a Perico Cabola per haver tornat a marcar i guanyar un partit després de passar pel programa. Amb la L. Lomba? Correcte. Amb la M, David, jugadora sueca i culer de l'Espanyol que falla més gols que Caleri. Hòstia. Rebot? Rebot, Raquel? No ho sé. A ningú li importa, Nicole Modin. Raquel, amb la... acaba amb la N, cognom de l'entrenador amb el fetge més fotut de la primera divisió. Com? Cognom de l'entrenador? Acaba amb la N. Ha dit Mamon, no. Acaba amb la N. Rebot, David. Cognom de l'entrenador amb el fetge. Acaba amb la N. Més fotut de la primera divisió. Què ho han dit? Koeman. Koeman. David, amb la O. Exjugador de l'Espanyol que és el puto amo i que va deixar tirats a la grada de TV. Osvaldo. Correcte. Raquel, amb la P. Lloc on anirà l'Espanyol si el primer equip masculí no puja a primera. El Paredón. Podria ser, però és el Pou. Hauria de ser. L'accepteu, no? L'acceptem, Kling. Ja el faig jo. David, conté la Q. Raúl de Tomàs el té molt gros i també és un adjectiu qualificatiu que s'utilitza per la majoria de jugadors de la plantilla. Tu saps? El té molt gros. El paquet. Exacte, correcte. Paquet, sí, sí, sí. Raquel, aquesta és la pregunta més important. A veure. Amb la R, cognom del millor presentador del panorama Perico. Recasens. Correcte! Ai. Ho sento, Àlex. David, amb la S, divisió la que jugarà el Mallorca quan deixi de ser afavorit pels àrbitres. Segona divisió. Correcte! Anava a dir bé, però... Raquel, amb la... Raquel, amb la T, persona que segueix xupant del club, tot i que oficialment no forma part de la directiva. Sí. No està mudo, eh? També podria ser, però no. Ah, doncs... Com, a veure? És una persona en concret? Sí, de vegades no sembla una persona, però sí. Repeteixo, amb la T, persona que segueix xupant del club, tot i que oficialment no forma part de la directiva. Una pista. És una dona. No. David? No? Titi Camúñez. David, amb la U, objecte que necessitaria Diego López per aturar les pilotes de prop. Amb la U? Sí, també va bé per la vista cansada. Ah, ulleres. Correcte. Ulleres. Raquel, ja acabem, va. Amb la B baixa, home que no ha desfet la maleta des de l'agost del 2020. És un nom? Sí. L'entrenador? Quin? Vicente. Correcte. Conté la X, David, el que no ha tingut mai l'Espanyol en 120 anys d'història. Conté la X. Sí, sí, però clar, conté la X. El que no ha tingut l'Espanyol? Rebot. Rebot. Raquel? Champions. També podria ser. Èxit. Oh. Conté la Y, home, Raquel. Sí, això no és cert, no és cert. Conté la Y, Raquel. És el meu joc. És el meu joc. No és cert. Raquel, conté la Y. Nom de pila d'un tronc amb raquetes als peus i que només marca porteria buida. Nom de pila. No es coneix massa, no. Potser, el seu nom. És l'últim fitxatge? Landry Di Mata. Correcte, David. I acabem amb tu, David, amb la Z, exporter Perico, llegenda de l'Espanyol, que el Museu de Cera va voler convertir en culer. Zamora. Correcte. Zamora. Bé, prou bé. Patia, però prou bé. Molt bé. Molt bé. Molt divertit. Hòstia, tu, m'esteu fotent suar les mans avui? Hòstia. Han jugat molt bé. Les estic passant. Tenim algun... Canutes. No sé, allò que... Tenen els adolescents a la taula de nit. Sí? Molt bé, fantàstic. Uf.
Esteu bé? Sí, sí, molt bé, molt bé. Què més, va? Què més? Continuem. És allò que ara ja... Anem al repte? Passem al repte? El repte? Ui, passem ara. Al repte. Ojo, matxa. Ojo, el repte? Em fa molta il·lusió, això. Ah, sí? Doncs veig a cara. Avui sí. És un dia molt especial. Hem portat la parella... Ai, mira, de presentadors Pericus de moda de l'Espanyol. El David Regassens i l'Àlex Pérez. Efectivament. Volem que presenteu aquí a l'Eixample Teatre, en directe. Millor teatre de comèdia de Barcelona. Si us plau, veniu. M'ha donat un trosset diminut. Què vols dir? L'estic veient. Bueno, calma, calma, calma. Volem que presenteu, vale? Ho farem així. Llegireu una targeta, vale? I pararem, i si voleu comentem. D'acord. Sí? Sí? Primera i parem. Sí. Primera i parem. Una targeteta, parem i comentem. Sí? Molt bé. Vinga, va. Quan vulgueu. Molt bé. Bona nit, benvinguts a Hat-Trick que vola, un espai que ens cedeixen durant 15 minuts a la setmana a la televisió del Barça perquè no ens queixem. Soc la Raquel Mateos, la presentadora de Hat-Trick que vola. Bueno, i aquest és el David, el que m'acompanya. L'han posat aquí al meu costat perquè havíem de ser dos, però tranquils, que no el deixaré parlar massa i m'escoltareu a mi tota l'estona. Gràcies, Raquel. No, pots quedar-te aquí. Gràcies, Raquel. A mi també m'agradaria parlar de l'Espanyol, ja que tots els programes que vaig em silencien el micròfon i només em criden a les tertúlies quan perd el meu equip. Què et sembla? Suposo que esteu bastant d'acord, no? Sí, jo estic d'acord. Mm. Sí? És d'un guió real. Sí, no, a veure, sí. No, a les tertúlies, de vegades, o sigui, tu hi vas i llavors sempre veus que de vegades quan perd el teu equip... És quan més així, es parla, no? Sí, els hi ve més de gust parlar de l'Espanyol, llavors. Casualment. No? Però, molt bé, passem a la segona targeta. Vinga. Segona targeta. Vale, David, ja has parlat suficient, ara em toca a mi. Això sembla un gag del Cracòvia que ens van entrar sí. Un dia. Bueno. Que em van apagar el micro. Vale, David, ja has parlat suficient, ara em toca a mi. Volia parlar dels cabells dels jugadors, perquè de jove ajudava ma mare a la seva perruqueria i volia analitzar la merda de pentinats que porten Di Mata i Raúl de Tomàs. Es pensen que són snack dog i no se n'adonen que els queda com el cul. Si perdessin menys temps en anar a la perruqueria, es dediquessin a fer punteria, segurament els aniria molt millor. Avui el capítol de la Riera. El Lluís i la Brenda es casen. El Diego i l'Oyer s'han desafiat al restaurant per veure qui menja més pilotes dels dos i el Raúl ha sortit de l'armari, on s'havia amagat per no jugar més amb aquella colla de matats amb els que juga cada setmana. Dimatats. A la perruqueria? Sí, sí, jo ajudava de petita a la pelo. A ma mare li tallava el cabell als meus cosins i tot. Quan teníem festa del col·le, Setmana Santa, estiu, posava la meva bata, llavors les clientes em donaven 5 duros, o 10 duros, així, i rentava cabells, posava tins... Ja trincava des de petita, eh? Sí, sí, feia les propinetes. Sí. David, el teu... El capítol de Riera. La teva sèrie preferida. Sí, hòstia, allò va ser... Em va encantar fer allò, eh? Sí, perquè et permetia parlar de coses de la vida. A mi m'agrada parlar de coses de la vida. El Lluís, la Brenda... Amor, totes aquestes coses m'agraden molt. Sí, sí, una gran etapa, aquella, sí. De debò, sí. Gaudies més... Som-hi i tant. Sí, sí. Però per això, segurament pel que us deia abans, això és molt important per mi. O sigui, el tema de la barreja, el futbol és molt visceral i la barreja de sentiment-professió, hòstia, de vegades et fa acabar, és allò que deia ella, quan baixaves les escales estaves trinxat ja i encara havies de fer el programa. Llavors, sí, sí, jo que gaudia molt més de les altres coses. Com anima el David, eh? No, però és que sóc sincer, és la veritat. Tercera targeta. Molt bé, sé que ja no és president i no té res a veure amb l'actualitat, però vull parlar-vos del Daniel Sánchez Llibre, el meu amic i el millor president de la història de l'Espanyol. El lot d'escopinyes, sisplau. És fantàstic, magnífic i hauria de tornar. De fet, tots els pericos haurien d'anar a Vilassar a donar-li les gràcies per ser el millor i haver ajudat sempre a l'Espanyol. I també hauria d'ajudar el perico que vola. Gràcies, Dani. Ara. Bé, fins aquí el hat-trick que vola. Això havia de durar 15 minuts, que són els que dedicaran en tota la setmana a parlar de l'Espanyol. Però atenció, perquè ens comuniquen que Messi fa dos dies que no fa caca i hem de tallar la nostra missió per fer un especial 5 hores de hat-trick, no Barça, no hat-trick Messi. Oh, quina llàstima. Bravo. Bravo. Us ha passat segur, no? Que el Barça jugués una Champions d'aquelles i us cancel·lessin programa o alguna cosa així? Bueno, es l'ajornaven o el feien més curt,
estàvem programats i després, si hi havia alguna transmissió o alguna cosa, fins i tot alguna vegada havíem hagut d'assumir al final d'una transmissió del futbol sala, que era allò, fer una transmissió de futbol sala i a sobre era del Barça, saps? Sí, jo recordo, crec que el rècord de durada escassa del programa va ser un programa que va durar 12 minuts. Sí. Això va passar. Menys de la que posava. Però esclar, què vols explicar? O sigui, en 15 minuts què vols explicar? I sense imatges. No recordo si aquell dia, potser n'hi havia aquell dia, no ho recordo. Però els que disfrutàvem molt era quan fèiem els de Copa i tots aquests que eren en directe, a vegades havien tingut programes d'una hora, una hora i pico. No, i de vegades allà, jo recordo que havien vingut convidats, o sigui que per nosaltres en aquell moment eren convidats molt top, perquè clar, allà van passar moltíssims futbolistes de l'Espanyol. Sí, molts, molts. Com ara, no? Com ara, doncs nosaltres, Kameni, Gerard Moreno, Casillas, Pap Diop, ens vam enamorar de Pap Diop, els capitans, Javi López... Us va fotre una entrada? Només amb... No. Després també hi havia... Sánchez, recordes el primer convidat que vam tenir, que era el Berenguer? Aquell lateral esquerre francès? Sí. Li vam portar un tros de gespa de Cornellà, perquè estrenàvem al camp, i li vam posar allà a la taula perquè fos el primer jugador que la trepitgés. I no va voler. No va voler fer. Tampoc la trepitjava massa. Exacte, no. Després passa això que de vegades tu portes convidats, estàs content que ve un futbolista, però allò és un calvari després, és una tortura, perquè aquell tio tu li fas preguntes i no et respon res. I recordo especialment un nom, que era el de, atenció, aquest futbolista, que és un futbolista que va jugar poc amb l'Espanyol, que era Aldo Duscher. Aldo Duscher va venir al hat-trick espanyol. I jo recordo que ho vam passar fatal, perquè tu havies preparat una entrevista, però... Parlàvem amb el David Illa. Com nosaltres amb Salvador Illa. Que no... No deia res. Què vols dir? No deia res? No, sí. Sí, va dir sí, home, sí. Sí. Molt bé. Luis García va venir també. Sí, Luis García, que la frase aquesta molt famosa, que el millor de Barcelona és ser de l'Espanyol, la va dir ell, el hat-trick. Medalleta, Raquel? Claro, medalleta. Pochettino venia tres vegades cada temporada. Ha vingut i Blasi, fins i tot. Sí. No, Collet, que allà havia vingut. I a nosaltres, que no volen que vingui ningú aquí. Ningú. No sé per què. Ningú, bueno. No passa res. Per què no? No, perquè tot ha canviat. Jugadors, però és que és diferent tot això. Excuses. És diferent. Sí, excuses. Molt bé. No, perquè la gent que hi ha ara al club és diferent. És diferent. El tarannà és diferent. Sí. Vale. Molt bé. Bueno, ho heu fet massa bé. Ens podeu treure el lloc, així que anem a seure. Sí, anem a seure i ja continuem. I que entri el Brian Domínguez, sisplau. Un aplaudiment. Brian, què tal? S'ha allargat més, la música. Sí, home, és que saps què fa? Has entrat molt somrient avui, Brian. Estàs com... Radiant. Home, és que jo els miro i ara mateix és com si tingués 18 anys, eh? Sí. O sigui, i si tanco molt fort els ulls, veig a Pochettino amb xandall. Era aquella època, no? Sí. Molt bé. Què tal? Com anem? Molt bé. Què tal? Bé, per ara us ha tractat bé? Super. Molt bé. Sí? Doncs explico la meva secció. Vale? La meva secció són preguntes que ens envia directament al nostre públic, a la nostra audiència a través de les xarxes socials i del WhatsApp del programa. Vale? I aleshores ens envien preguntes sense filtres. El filtre sóc jo. Vale? I jo... Espero que t'hagis portat bé. Bueno, us he dit als dos, això ho diré, no ho havia de dir, però ho diré. Els he dit als dos una pregunta d'un per l'altre i de l'altre per l'un. No m'ha arribat res, eh? De cap dels dos, eh? No. Sí? Sí, per Instagram, us he obert els dos. No mires els directs. El David sí que m'ha contestat. No m'he enterat. Sí, he dit, ja hi pensaré, però no... No, sí, m'ha dit, ja hi pensaré. Però no, Molt bé. Bueno, doncs... anem a per... No. Anem a per la primera. El Charlie PR, que ens farà la primera pregunta del programa, que ens diu el següent. Si fessin un programa de Girona, podrien tornar a tenir feina a TV3? Podria existir un hat-trick Girona? No, no el faríem nosaltres. De fet, l'última temporada, quan el Girona estava lluitant per anar a primera, el programa es va acabar abans, es plantejava ja que si pujava primera a Girona tindríem encara menys minuts pel programa. Era el que dèiem. No 12, sinó 7. No? Però no, en cap moment jo vaig pensar que podríem fer un programa del hat-trick Girona. El podríeu fer del Girona o del Barça? Un hat-trick Barça? El mateix, no? Girona, sí, això s'ha posat al mateix sac. Jo no. No el podries fer. No, és que és impossible. Això és com allò del... Hi ha un moment que ja tens una marca tan inesborrable que és impossible fer una cosa així. I a més és que no... És com allò que deia el Pochettino. És impossible que jo entreni al Barça. No? Són coses que... Són coses que acaben esdevenint impossibles. La Cubero no diu el mateix.
Segueixo, sí? Sí, sí, sí. Pots seguir. Ja no vindrà. Seguim parlant de TV3, vale? Aquesta és la segona pregunta. Vale? El Peris94 ens fa una pregunta que diu: quants cops hauríeu engegat a pastar fang als del Barça quan fèieu el hat-trick derbi? I jo us pregunto quants cops i a qui. Jo, els tertulians, totes les vegades. Quan venien al Jordi Grau... Hòstia, duríssim, eh? Jordi Grau. Estava, jo duríssim. Quan em vaig estrenar amb el hat-trick Barça, que començàvem tres presentadors, que hi havia el hat-trick total, que estava a l'internacional, que estava el Joan Valls, molt amic meu també, i estàvem amb el Xavi Torres, que començava, el Joan Valls i jo. El primer programa, al principi fèiem com una entrada dels tres fent un titular, i llavors vam començar el hat-trick, que hi havia la campanya, si se'n recordeu, del metro, l'estació Camp Nou, i vam fer unes samarretes, i llavors no se li acudeix una altra cosa, que amb el directe el Xavi Torres em diu: té, Raquel, una samarreta per tu, i jo: gràcies, la guardaré per draps de neteja. I ja va quedar allò... Ja no vam fer més intros d'aquelles, perquè ja em començava a picar i llavors jo... Sort de la Raquel, eh, David. El hat-trick, sí, sort i tant, perquè el hat-trick derbi era una tortura. Allò era una tortura... Què no és una tortura? David? Per tu, eh? L'home torturat. Jo pensava, dic, ara... No, perquè més clar, tu ja veus el calendari i ja els vas ubicant, dius, hòstia, el dia... Sempre caiem per Nadal, eh? Sí, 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 era horrible, eh? Sempre, ens fotien allà, recordo, hi havia dies que caia que era Reis, sí, i ens fotien allà un tortell amb dos escuts, un del Barça i un de l'Espanyol, unes coses raríssimes. Un tortell allà amb dos escuts i llavors havies de fer... Havia, a mi m'havien fet mossegar l'escut del Barça, Què jo. Dius? Sí, una sèrie... I pensaves, mira... Mala gent. Penses, mira, encara sort que ha caigut en aquesta data, perquè així fots aquesta tonteria, però realment, clar, tu ja ho veus a venir, allò. Tu ja ho veus a venir, dius, hòstia, d'aquí dues setmanes, derbi, merda, d'aquí dues setmanes aquell programa. Dius, hòstia, a veure si puc... Però no, sempre l'acabaves fent, acabaves sortint allà i feies el que podies, no? Sí, exacte. Però... Sí, però no has contestat, David, a qui haguessis engegat. Ah, jo reconec... Nom i cognom. Reconec que... I mira que... També passa això, no? Que després tens una bona relació per allà als passadissos, sí. Però després sí. Tens bona relació amb tothom i no hi ha cap problema. Sí, sí. Però allà, en un plató parlant d'un Barça espanyol, el Jordi Grau és difícil. Sí, és difícil, perquè... Coincidim. Sí, és Jordi Grau, és complicat. Dos mots. Ara, després, quan el veus per allà fora i parles amb ell d'altres coses, és un tio que tampoc... No, és un bon tio. I és curiós. Però, en canvi, amb aquest tema... Va començar treballant, cobrint l'actualitat. Sí, feia espanyol, jo el vaig conèixer. No li va servir per res. Quan anàvem a Sarrià a cobrir l'Espanyola i anava allà, sí, a TV3. Sí, sí. Molt bé. Sí, són... Anem per la tercera pregunta. Aquest no sé si el coneixeu vosaltres dos, l'Àlex Mas. Ah. Sí, us sona d'algú? Sí, sona alguna sí? cosa. Vale, doncs l'Àlex Mas ens pregunta: què és lo que más dinero les ha generado en su vida? I potser és massa directa. I a mi m'agradaria saber si a Hat-trick Espanyol va ser on més veu cobrar. Clinc, clinc. No. No. No, a més el Hat-trick Espanyol... Recordo que ens pagaven, no diré quan, però no era tant, eh? Ens pagaven per programa i el que ens van pagar el primer programa va ser el mateix que ens van pagar l'últim programa. No va pujar, eh, l'IPC? En 8 anys? En 8 anys? Sí, no hi va haver cap... Sí, nosaltres vam fer, doncs mira, calcula que potser eren uns 38 programes o 40 per temporada, 45, si l'Espanyol arribava... Sí, la Copa... Clar, tu calcula, en 8 temporades, 8 per 40... Mm-hmm. És una xifra alteta, de programes. Doncs el mateix, el primer programa que el 320. Fèiem doblete, els perquè cada cop teníeu menys minuts, no? Llavors, sí. No, pagaven bueno, igual, clar. Tots els minuts, pagaven el mateix per sí, programes sí. I si tingués 8... I llavors nosaltres sempre dèiem, hòstia, mira, aquesta setmana hi ha copa, sí. Perquè aquell mes... Clinc, clinc. Vale, anem per la quarta pregunta. Aquesta és un àudio. Coneixeu l'Ander Mirambell? Sabeu qui és? Sí. Diu que és campió d'Espanya, d'Skeleton. No. També havia vingut al Hat-trick. Subcampió. Subcampió d'Espanya. Va perdre aquí. Ha vingut al programa. Ha vingut al programa. És amic meu. Ah, doncs l'Ander Mirambell, que des d'Innsbruck con amor, no? Que podríem dir que és una secció dintre de la meva secció, ens pregunta el següent. Tenim l'àudio? Molt bona, soc l'Ander Mirambell. Afortunadament tinc una secció dintre la secció del Josep. Josep. Aquí el teniu, sentat a la moto. Brian. Encara m'haig de prendre els noms. Molt bo. I a la Raquel i al David, que els tinc aquí davant, que són la parella de moda del món perico, no són Francesc Via ni Dearo, ni aquests dos que teniu aquí davant. Sou vosaltres i espero un retorn tipus Oasis. Espero que algun dia podeu tornar junts. M'agradaria saber, comencem per les noies, Raquel, m'agradaria saber el moment més hooligan
com a perica que has tingut. Jo sé que ets molt passional i que ho has viscut molt, així que... I no val dir les prèvies de Cornellà. No, aquestes no. Explica'ns tu aquell moment hooligan que has tingut. I en el teu cas, David, que continues defensant el món perico com ho continues fent, m'agradaria saber en quin moment has tingut que parar i tallar el programa de Hat-Trick o algun programa que hagis tingut amb la Raquel perquè se us hagi anat de les mans. També, déu-n'hi-do, lo passional que ets. Així que res, us envio una forta abraçada i Josep, bueno, vull dir, Brian, encara no he rebut el sobre, eh? Sí, el sobre, en majúscules. Una abraçada, bona setmana a tots. Quan rebi el meu sobre, doncs, una part serà per ell. No, no et paguen? No et paguen per fer la secció? A mi no. Mira a mi que no. La grada ja pagava malament, però... Sí, aquí encara pitjor. Sí, no... Sí, Josep, m'agrada. Sí. Res, Josep. Els patrocinadors i això... Quins patrocinadors? No sé, parles. No sé, parles. No, aquí no, els diners aquí... també volen. Sí. Diners que volen. Sí. I cap a baix. Comencem amb la Raquel. Sí, Raquel, quan vulguis. Algun moment més hooligan de Javier de Ar, hijo puta i tot això. Aquesta que estava bé. No vaig dir hijo puta. Ah, vale. Vaig dir radical. Ah, vale. Radical, quin insult dels 90, sí. Radical. Jo és que tinc molts moments hooligan. Clar, des de molt jove que vaig començar a anar al Gol Sud de Sarrià. La pallissa que vaig... No, clar, jo anava al Gol Sud allà amb tota la tropa aquella. I després, amb els desplaçaments... Alguna baralla que altra, no? Alguna baralla, però jo recordo el... Recordo l'episodi aquest del derbi, en allà, que jo em vaig encara amb paraules molt lletges. Amb els que llançaven mangales. Amb els que llançaven les mangales, sí. I un altre col·lega del grup, que llançava llaunes, i jo, que llançava insults a la graderia. I després, i a més estava el programa dels matins, i l'endemà jo anava amb la bengala allà dient que havien cremat, ja estava de periodista, havien cremat no sé què, i dic, per favor, que no surti jo cap imatge allà. Amb això, i després de joveneta jo anava a la Caixa, al camp de la Caixa aquell antic, quan tot el Puyol i companyia estava al B, i allà podies dir-los de tot a cau d'orella. Coses romàntiques. Que maco, David. La meva pregunta no l'he acabat d'entendre, jo. Deia que... O sigui, que sí. Si algun dia has hagut de marxar d'algun... Sí, o de tallar algun programa. Algun moment tens. Perquè se'ls ha anat a les mans, deia. No ha passat mai, això. No? No, l'únic moment és aquell que he dit abans. Va haver-hi un dia que ens vam enfadar. Però res, va ser el dia aquell de l'Espanyol, de l'Osasuna espanyol. Hi va haver una mica de tensió. Ella no ho recorda, diu, mira, està bé. He oblidat aquest moment tan fosc de la nostra relació. Però va haver, sí, està bé que l'oblidi. Hi va haver un moment allà de tensió, no sé si em vaig tancar el vestuari amb un cop de porta, res, coses que passen després d'un mal resultat. Ja sí, sí. Però tallar un programa no ho hem fet mai, això. No. Quin sentit tindria fer això? Cap ni un. I anem ara per l'última, vale? Tempo Meister ens fa una pregunta que heu contestat abans mig, vale? I aleshores jo la reformularé perquè ens pugui servir una miqueta. I vull, sense que us mireu a la cara ni digueu res, a la de tres, jo us faré la pregunta i heu de contestar a la vegada. Perillós, eh? Sí. La pregunta serà... Què vol dir? Primer defineix què vol dir liat. No. Oh! No serà... Uf! Ojo, s'ha posat molt tens, això, Jo em poso de peu, Home, jo, no sé, definiria liat, no? Patonet tonto... Només? Volem saber... Detalls, no? Estirem. Estirem del peu. Ja és, això. A la de tres, contesteu. És que... Una... Defineix liat? Ja he dit, no? Una miqueta un patonet tonto... Vale. No, una miqueta... No, no us podeu mirar, No, ha dit ell no, A la de tres, una, dos i tres. No. Sí. No és cert. A por el bote. No te'n recordes, no, David? Tu no te'n recordes. És com el de l'enfado, de... Ah, clar, exacte. Clar, tu no te'n recordes. No, me'n recordaria. D'això me'n recordaria. Hòstia. Ho tindria molt fresca, la memòria. Tota la vida. Hòstia. És una declaració d'intencions. Jo crec que era el somni de tots els pericos, que passés. Sí. Bueno, un dia en directe vam fer allò de que demanaves per casar i no sé què. No, que si l'Espanyol guanyava la Copa ens casaríem. Oh. No vam guanyar, clar. Va ser l'any aquest de... Ah, no, va ser...
L'any aquell de l'Atlètic Club de Bilbao. L'Atlètic Club de Bilbao. Aquell de... Que gran noche. Ah, per això et vas enfadar tant. Que gran noche. Jo aquell dia, sí, em vaig emprenyar molt. Perquè jo ja em veia pujant a l'altar i aquestes coses. Perquè a més és que ho anàvem a fer. Però sí, sí. Com que no va passar... No. Llàstima. Sí. Molt bé. Bueno. Bueno, una exclusiva hem tret, no? Sí, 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 està bé. Molt bé, Brian. Doncs fantàstic. Fins aquí. Ens veiem la setmana que ve, si deu sí? Vol. No? Si un aplaudiment no, per Brian Domínguez. Doncs passem a una de les millors seccions del programa, però que no sempre surt bé, que és la trucada. Ai, ostres. Per si no ho sabeu, sempre els convidats han de fer una trucada en directe i l'objectiu és que aquest personatge vingui al programa, però amb el personatge que hem triat, millor que no vingui. Per què? Hauríem de fer el programa a porta tancada, i, però li demanarem una altra cosa, d'acord? Heu d'aconseguir... Bueno, dic que qui hem de trucar. Bernat Soler. Teniu bona relació amb Bernat Soler? Sí. Teniu el telèfon? Un dels dos, segurament, sí, sí, no? Sí. Per qui no ho sàpiga, Bernat Soler era l'antic cap d'esports de TV3. El jefe. Com que sabem que té, pot moure fils, sí. Podria veure que li demanessin que torni el hat-trick espanyol a TV3. Sí. I en cas de que digui que no, doncs a veure si Perico que vola... I així podem pagar el pobre xaval. Podria tenir un espai a TV3. Aquest és l'objectiu de la trucada. Si us fem de mànagers, ens haureu de pagar comissió. Hòstia, Raquel, tia. Sempre trincant, eh? Home, clar. Veus, la comunicació corporativa. Sí, sí. Els contactes, no... els contactes sí, sí. Es paguen. Molt bé, doncs... Però vols dir, Bernat Soler no és l'actual cap d'esports. No, ho sabem, no, però ell, però bueno. Home, pot allargar bueno, però... una mica, no? La cosa. Sí, ara ens fotreu trucar al Bernat Soler. Sí, sí, sí. Sí, sí. Bueno, que truqui el que creieu que li agafarà el telèfon. David, pot llançar, la Raquel em mira amb una cara com dient no és bona idea trucar al Bernat. No, a mi me l'agafarà. Saps per què? Perquè demà justament el veuré. La picaresca. Perquè... Endavant. Perquè nosaltres, bueno, jo faig unes classes a un lloc i justament demà el Bernat ve a fer una classe. Pots fer broma, si vols. I llavors, saps? Coneixeu un lloc que es diu Radiofònics, sí? I llavors sí. Demà justament el Bernat és un dels professors i ve a fer una classe. Per tant, me l'agafarà segur perquè quan el truqui es pensarà que és per alguna cosa. I vale, serà un moment molt, molt, molt desagradable perquè... T'atreveixes a posar l'altaveu des del principi? Enfoca el micro a l'altaveu del telèfon perquè s'escolti. Bernat Soler, creus que tindrem èxit? Li pots dir que estem aquí. Veure, com, es fa, com, es fa, com es fa això? Posa l'altaveu. L'altaveu, l'altaveu. Sí. Ara, i ara costa el micro d'aquí. No, baix, a baix. Hola, Bernat. Sóc el David Balaguer. Ho sé, et tinc fitxat. No diguis res, un moment, una cosa només. T'estic trucant, és que atenció al que t'explicaré. Avui he anat de convidat amb la Raquel Mateos al programa Perico que vola. No sé si el coneixes. No sé si el coneixes. Bueno, he vist per xarxes que hi ha aquest programa, però no sé on s'emet això. D'acord, és un programa que fan uns nois i que justament hi ha una de les proves que consisteix justament... a fer això que estic fent i que no m'ho tinguis en compte, que és que s'ha de trucar una persona que ells et diuen en directe per dir-li una cosa. D'acord? Molt bé, i ara estem en directe. Ara estem en directe, sí. Bravo! Estem en directe, Bernat. Estem en directe. Sort que t'he agafat, el telèfon. El què? Que has tingut sort que t'he agafat el telèfon. Sí, sí, sí. No, sabia que l'agafaries perquè com que demà ens hem de veure per la classe, he deduït que... Què? Triats tu trucar-me a mi o t'han dit que m'havia expressament de trucar a mi? No, m'han dit ells que t'havia de trucar a tu. Ah, molt bé, molt bé. Ha estat una casualitat. On ho emeteu, això? Al YouTube demà, dimecres. Mira, la Raquel, mira, la tens la Raquel aquí també. Hola, Bernat, guapo, com estàs? Molt bé. Escolta, no, això ara ho estem gravant aquí al Teatre de l'Eixample, que és molt maco, l'amo que és Perico i deixa fer aquest programa molt xulo, dos xavals molt, molt trempats i pericos periodistes, i el dimarts ho pengen al YouTube. I després ells ho exploten, pengen talls a les xarxes. Per mi és un honor que un programa de Pericus em truqui, perquè com sabeu, soc un gran seguidor de l'Espanyol, jo des de fa molts anys. Sí. Molt bé, Bernat. Sí, sí. Però aquí la cosa consisteix... T'hem de demanar una cosa, que clar, ja els hem dit, ja els hem dit a ells que clar, tu no ho pots fer això, però bé, ells s'han entestat a que et truquéssim a tu. Té fils, té fils. Sí. Diu, si seria factible que tu
doncs acabessis movent fils i la Raquel i jo tornéssim a fer el hat-trick espanyol. Ostres, és que ja sabeu que ara jo estic una mica més enfocat clar, cap al tema de Catalunya Ràdio, les transmissions de, del Barça, del Barça a la TDT, i per tant, diríem, he abandonat una miqueta tota l'altra qüestió. Però bueno, puc traslladar la molt bé, molt bé. Tu trasllada-ho i a veure si tornem a fer el hat-trick, si l'Espanyol puja a primera, clar, perquè a segona segurament no ens ho comprarien, això. Ah, però l'Espanyol pujarà a primera, no? O home, ja no tens algun dubte? No, jo no, però... Hi ha gent que en té, de dubtes. Segur que no tens cap dubte, David Balaguer? El què? Segur que no tens cap dubte? Un 5%, 5-10%. 5-10%. Va anar bé, la jornada, tots celebrant els gols de la Ponferradina, sí, i de no sé quin bé. Sí, sí, sí. Celebrant que l'Oviedo empatés al camp del Mallorca. Sí, sí, així estem. Així estem, sí, sí. Vaig fotre un crit quan vaig veure el gol de la Ponferradina, al minut 90. Com ens hem de veure? És acollonant, però mira. Molt bé. La vida és així, ja està, no? Sí, sí, un fort aplaudiment, no? Molt bé, gràcies, molt bé. Bernat, bravo. Moltes gràcies. Sí, un abraçador a tots. Ens veiem demà, adéu. Adéu. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, fantàstic, molt bé. No mira, té tot suat el micròfon. S'estava suant. Estic suant molt avui. No li ha dit res de Perico que vola. Ja? Hòstia, no li he dit... Sí, bueno, home, com que bueno, ja... ens ha dit com orà, ja li podrem dir que podem fer el perico que vola, també. Què vols dir? Què mira, aquí? Primer... Brian! No, no, és que estic fotent una suada avui. I tant, i tant. Té, posa-li, si vols, desinfectant bueno, d'aquest. Bueno, sí. Perquè, clar, amb tot això. Clar, clar. Sí, sí, no, ben pensat. Passem a lo que més m'agrada. Què? Que ens heu portat. Ah, bueno, és veritat, que ens heu portat. Ens heu portat coses? Ens heu portat coses. Aviam, entra per aquí. Hòstia, gastaré tot el paper, hòstia, això sembla en els Reis, eh? Aquest és el meu i aquest és el seu. Embolicat i tot. Mare meva. Comença tu, Raquel. Sí? Vinga, va. Bueno, jo és una peça de roba. Ui. Que és molt... No és roba interior. Nah. No, ni el tanga de l'Espanyol, ni res d'això. L'haguéssim posat ara, però no. Com no l'has portat... Tinc esperances que el David hagi portat alguna cosa de roba interior. No. No, és una peça de roba que és això que us sortegeu amb els seguidors i tal, sí. O us ho quedeu? Depèn. Exacte. Bueno, és una peça de roba única, que bueno, feia una mica de cosa d'espendre-me'n, però és dels principis, vale. De quan jo treballava... de periodista que vaig començar a cobrir l'Espanyol i té una història. Ostres, ja semblen uns calçotets. Ah, no. No. És una samarreta d'entrenament de l'equip. Molt bé, bravo. Això? És una samarreta de l'equip, no sé si la portava pues, Nando o Cristóbal, un d'aquests, perquè és una aquesta firmada. Excel·lent. No, està marcada, que era de les d'entrenament, és autèntica. Ah, de, però d'entrenament. Ara farem que la signi, eh? Això té molt de valor, molt bé. Sí? Hòstia, molt bé, no? Dani, el proper patrocinador del programa. Fantàstic. Tenim res per firmar? Sí, sí, ja han anat. Vale, molt bé. Fantàstic, bueno, molt bé, Raquel. Això, què, ho sortegem o ens ho quedem? Bueno, ja ho veurem què fem. Ja veurem què fem. Que ens la signi, no? Home, és vintage, és una peça de... Sí, que ens la signi. Sí, sisplau, sí, la pot signar. La Raquel va signant. David, què ens has portat? Jo he portat una cosa. Atenció, perquè això és una relíquia tremenda. I ha passat una cosa molt forta avui. Perquè m'han dit que havia de portar una cosa pel programa, no, espera. Sí. I llavors jo volia buscar alguna cosa i he anat a casa dels meus pares perquè allà conservo coses que tinc de l'Espanyol i així. I va, i resulta que em trobo amb una cosa que és... Atenció, eh? Ara us ho ensenyaré. Això és una cosa que estava creada, o sigui, va ser creada, l'univers és molt savi, va ser creada per ser portada avui aquí. Ostres. Però és que el més gros de tot és que això m'ho va donar un tio fa, mira, el 8 de l'11 de l'any 2013. És a dir, vam anar a una penya, jo vaig anar a una penya, aquell dia la Raquel no hi podia anar. Rovellonada? No recordo quina era. La Raquel no hi podia anar i hi vaig anar jo sol. I llavors em va venir un tio i em va dir, oh, la Raquel no ha vingut, allò que passa, allò que us deia abans. Sí. Oh, la Raquel no ha vingut. Sí, però jo sí que he vingut, però la Raquel no. I diu, és que jo havia portat una cosa per la Raquel. Ui. I és un poema emmarcat, que jo me'l va donar i em va dir que li donés a la Raquel i no sé per què no li vaig arribar a donar mai a tu. Primera notícia! I han passat, ja et dic, 8 de l'11 de l'any 2013 i no li he donat mai. Ostres, que fort. Per què no li vaig donar? Aquesta és la pregunta que m'he fet avui. Perquè avui... per una vegada que et donen alguna cosa. Llavors, us ho llegiré, és un poema emmarcat
Aquí veiem... Ah, sí, mira, aquí posa la penya, tu. Penya blanquiblava, Reus i comarca. Oh. Amb una, havia fotut aquí una cosa de hat-trick espanyol i el poema sí. Diu així, i això no m'ho invento, és exactament això. Diu, sí, la nostra. La nostra és ella, eh? Atenció. Ah, vale. Ni la teva ni la seva. De sobte o ventura va sorgir, sí, com a caiguda del cel, una veu molt agradosa, dolça i convincent, era la nostra Raquel. T'ho juro que això m'ho va donar un tio. Ah, no, no, espera, no s'ha acabat. Ah, els pericos respirarem amb plaer. L'escoltàvem, la vèiem, la sentíem, endolcint-nos del cop, del pal, de la sot, de quan ens ho paguem, un regal baixat del cel, sí, de la nostra Raquel. I un últim que és, sempre les nostres ones tenen un to prou suau, amb harmonia i zel, i uns espais i unes estones farcides de blanc i blau, com carícia de Raquel. I això ho va escriure un tio d'aquesta penya i m'ho va donar perquè li donés, i no li vaig donar mai. Molt fort, no? I ho he portat, mireu. Home, mare meva, és el bestial. Que fa la gent per lligar, eh? Sí, sí. I segurament no li vaig donar perquè em va ferir. Em va ferir que... segurament és aquesta l'explicació. On està el meu poema? No sé, aquest tio fa tot això, m'ho dona a mi i de mi no diu res. Clar, ara em sap greu que ens ho quedem nosaltres. Realment li hauries de donar a la Raquel, no? Però ho vols? No sé si ho vols, això. Ara em sap greu dir que no, perquè, perquè clar, si el noi aquest que va escriure això fa 8 anys, ara diu, no, aquesta, el poema aquell... Hi ha unes inicials. No, no, porta, porta, porta. Escolta, escolta. Podríem investigar. JMS. Escolta, senyors de la penya de Reus, el JM, que el David no m'ho va donar mai. No porta, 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 que això, això ho volem, ho volem, ho volem. M'agrada, m'agrada. S'ha d'investigar, això. Fantàstic. JMS. JMS. El portarem. El portarem. El JMS el portarem. Fantàstic. Molt bé. Raquel, les... Bueno, ara la firmaré, no l'he firmat encara, perquè necessito algú que... Les samarretes es signen estirant. Així. No, estirarem. Bueno, té un company, no? Un company de vida. Et pots agenollar, si vols, allà. Sí. És una imatge que quedaria, ja. Per la posteritat. Exacte. Molt bé, eh? Què tal, com has vist l'entrevista, Àlex? Bueno, fluixeta. Fluixeta, no? Sí. No, no, què diu, una fluixeta, ara? No, que se sent fluix. Una llàstima, no? El Barrat Soler no ens donarà un espai. Pues no. Però, bueno, tornarà el hat-trick espanyol. Bueno. Algú és algú. Vols dir? Però si era una mica merda. Em sap greu pel David, perquè tornarà a patir. No, jo et cediré el meu lloc. Només a mi? O els dos, és igual. Oh! Ja ho he dit, amb la R. Millor per... Molt maravillós. Molt bé, fantàstic. Us heu passat bé? Molt bé, i tant. Molt bé, molt bé. Has patit? Aquesta home, vegada, menys, no? No, jo pateixo, però m'ho he passat molt bé. Aquí es fa teràpia, ja ho sí, sí. Venim la setmana que ve? M'ha encantat. Cop, doncs? De públic. Bueno. Vindrem aquí a fer xerinola com... És gratis, Raquel. Qui ve la setmana que ve? Ah. Espera. No podeu anunciar, home, ho anunciar. Sí, no, però no? D'aquí 5 minuts... És que ens han de confirmar... No, sí, està confirmat. Ah, vale. Ho diem ara? O ho deixem pel final del programa? Vinga, digues com el nom i jo dic el cognom. Però és que sembla com que acabem ja i ens falta... Bueno, doncs espereu-vos, aguanteu una mica més. Ens esperem una miqueta, va. Així una mica de hype. Bueno, doncs, sí. Doncs res, un aplaudiment per la Raquel i el David Balaguer. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per venir. Molt bé, anem a conèixer el Perico que Vueling d'aquesta setmana, va. Passatgers del vol Perico que Vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar 2 bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres dos comandants. Gràcies i que tinguin un bon Vueling. Bueno, ha arribat... El moment Vueling, eh? La gent el moment nerviosa. Més esperat. Sí, sí, la gent només ve per això. Sí. I res, bueno, anem a Pinyon, que ja. Que no tocarà, claro. Cano de llum, no. Redoble, una mica de rap. Sí, sí, Cristian, fot-li, fot-li. Una mica de... Vinga, va. A veure... Wow! Ei! Aquest noi d'aquí, sisplau, pots pujar? Un aplaudiment per l'afortunat... Bueno, no... Ves a saber si és afortunat o no. No ho sé. Perquè... Àlex, te'n recordes de la pregunta? Sí, me'n recordo, me'n recordo. Molt difícil. Superdifícil, sí, sí, totes. Però per aquí, sisplau, el teu nom? Doncs mira, em dic com el d'allà, Enric. Enric? Sí. Però tot,
O sigui, bé? Tot bé? Molt bé, molt. Estàs content del teu nom? Ets perico? Ets perico? Cago la puta, tio. Un altre cop? No, però estic amb la causa. Bueno. Estàs amb la causa? Sí, sí. És molt frase de culer, això, eh? Sí. Bueno. Potser no sap la pregunta. Ojo, si no saps la pregunta, adéu-siau, eh? Quina llàstima, Enric! Que pot ser. Bueno, quins dos jugadors de l'Espanyol han viatjat avui amb Vueling a Madrid per concentrar-se amb la selecció sub-21? Uf. Vols una pista? Això no s'ha passat mai. Mira, és que les fem superfàcils perquè toqui a tothom i... Ara què? No ho sé. Vale, els dos comencen per la mateixa lletra, el cognom. Exacte. Els dos els agrada molt la festa. Com que ara no poden ficar gols a la discoteca, els fiquen al partit. Els dos van marcar davant del Logroñés. Però si no es coneix la plantilla de l'Espanyol. Jo què sé. Li vaig donant pistes. Vols que pugi el teu company? Vinga, puja. És el que m'ha liat per venir. És el que t'ha liat per venir? Vinga, puja. Que puja el perico. Un aplaudiment pel company. Hòstia, amb muleta. Hòstia, estàs fotut, tio. Vadillo. Hòstia, ara em sap greu, eh? Ui. Aquí tenim a Mationi. El teu nom? Oriol. Tu ets de l'Espanyol? Sí. Gràcies. Molt bé. Quins dos jugadors han viatjat amb Vueling? I en Pedrosa. Puado i Pedrosa, és correcte? Correcte! És correcte. Bueno, Oriol, enhorabona. Molt bé. Només et demano una cosa, que viatgis amb una altra persona. Ja es veurà. Ja es veurà. Bueno, gràcies per venir els dos. Fantàstic. Un aplaudiment per l'Oriol i l'Enric. Més per l'Oriol. Per l'Enric no tant. I bueno... Què? Ja està. Sí. Doncs res. Ja. Bueno, avui anem tardíssim. Sí, quina hora és? Clar, el David Balaguer explicant les penúries. Clar. Doncs res. Seguiu provant sort, home. Sí, bueno, torneu a venir. Feu com la Carol. La Carol ve cada programa, tant i tal li toca. Molt bé, amics. Ara sí que anunciem el convidat. No sé si la Raquel o el David han marxat, però bueno, així mirem el programa. Dilluns. Dilluns que ve, 29. Dia 29. A les 8. A l'Eixample Teatre de Barcelona. El millor... Teatre de Comèdia de Barcelona. Veniu, sisplau, de veritat. Barcelona, de Catalunya i del món. Per cert, els pericos poden venir amb una invitació i, a més, tenen un molt bon descompte pel seu acompanyant. Efectivament, els socis poden venir a veure el que vulguin. Sí, sí. Obres de qualitat. Bueno, la qüestió, la setmana que ve... Dilluns 29, a les 8, a l'Eixample Teatre de Barcelona, vindrà Sergio García. Ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau, moltes gràcies. ¿Por qué?